Atenció, si us plau. Els demanem que connectin els seus telèfons mòbils i dispositius electrònics perquè en breus instants comença el programa de referència de tots els pericurs. Des de Sarrià a Cornellà i des del Poble Nou fins a la Xina, l'espai amb tota l'actualitat del RCD espanyol. Preparats perquè comença... La Grada Ràdio! La Grada Ràdio! el programa de tots els pericos, dirigit i presentat per Francesc Pia. Comencem! Molt bona tarda, pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, el programa de la informació perica, programa que, d'alguna manera, doncs, eh, com la, com la mateixa eh, informació per que està una mica trasbalsada després de la notícia que vam donar ahir sobre el procés de venda que ara mateix està travessant el club. Eh, després parlarem una mica sobre això, però tampoc voldria que ara doncs, transforméssim un programa que parla sobre un equip de futbol en un, eh, doncs, un programa d'economia. No, no, no cal, perquè si bé d'alguna doncs, manera aquesta informació és rellevant és veritable i, a més, doncs, determinarà molt el que passarà en els futurs mesos, també és veritat que, primer de tot, hi ha ja, al futbol. És a dir, juguem un partit de futbol important, transcendental, aquest dissabte, i, mh, vaja, jo crec que ens hem de preocupar més del que, d'alguna manera, és el més immediat, que no de coses que s'escapen doncs, una mica de les nostres mans. En qualsevol cas, avui parlarem de tot plegat. Parlarem de l'actualitat perica, parlarem del llevant, parlarem, eh, evidentment, una mica de la venda, intentarem ampliar una mica més alguna informació que ahir doncs, es va quedar doncs, eh, una mica en l'aire, i us explicarem una miqueta de què va tot plegat. Tot això ho farem, com sempre, amb la Marta Mendoza, les notícies del dia. som -hi. Molt bé, anem a les notícies del dia amb la Marta Mendoza. Marta, com estem? Perfecte, molt bé. Aquí ja pensant en dissabte, eh? deixant una mica en l'aire tot el que pugui passar amb el club. Eh, partit importantíssim parla espanyol, ja ho sabem, quan abans aconseguim la salvació millor i parlaves tema esportiu. No sé si vols parlar primer del tema de la compra del club i ja ho deixem finiquitat per començar? O... No, anem a parlar primer del tema esportiu perquè sí. insisteixo que per mi és més important, eh, després després inclús ampliaré una mica la informació i, i a més ho justificaré perquè crec que és més important, però bé, eh, insisteixo, crec que és molt millor que, que ens centrem amb en l'esport, amb el futbol, amb la immediatesa del partit, i deixem de banda una mica la resta. Doncs som en matèria de lo que és estrictament esportiu. Morlanes ja està totalment incorporat amb la resta de l'equip, ja ha recuperat de les molèsties que va tenir el Pubis, per tant, seria estrany que aquesta jornada ja no entrés a, a, la, lini, a la llista de, de convocats. I, en canvi, David López sí que encara no, encara és d'hora, ja ho vam dir, que en tenia encara per una mica més de temps. I, de fet, avui, en breus moments, parlant d'aquest partit, sortirà Vicente Moreno en roda de premsa per fer la prèvia precisament d'aquest partit. Doncs doncs després escoltarem una miqueta la roda de premsa de Vicente Moreno a veure què diu i quin és l'ànim del nostre tècnic que l'altre dia va superar un matchball molt important, però hem de veure si eh, encara té la mateixa trampera perquè doncs, l'equip ha guanyi també fora de casa. Només hem guanyat un partit i com el vam guanyar? Tornem a la mateixa ciutat on el vam guanyar. A veure si també això ens porta sort tenint en compte mira, que també és una mica la pàtria xica doncs, de Vicente Moreno. Eh? Què més? Esperem. Ahir parlàvem del comandante Morales, doncs bé, a 48 hores d'aquest partit el jugador eh, segueix totalment al marge i va estar a Bunyol fent a eh, gimnàs absolutament ell sol, cal recordar que té, al final va ser menys de l'esperat, té una contusió a la meseta tibial de la seva, del genoll esquerre i bueno, haurem d'esperar, però per molt que ells estiguin especulant i estiguin intentant retallar eh, plaços, seria difícil que, que el llevant Alessio Lissi pogués comptar amb, amb el comandant de Morales. Tampoc estaran Mustafi i Kler, que s'estan recuperant també de les seves respectives lesions de genoll i, com vam dir, doncs Miramont no podrà jugar aquest dissabte al Ciutat de València en el seu cas per acumulació de grogues. Doncs això és important. Cal veure què passa amb Morales, però el llevant és molt més que Morales, amb la qual cosa... I a més, Eh, estan en un estat doncs, ara mateix eh, amb caiguda lliure intentant doncs, eh, agafar punts i agafar-se on sigui per intentar doncs, que el descens sigui una realitat jo crec que ho tenen molt complicat però la veritat és que, eh, home, eh, no serà una víctima fàcil per l'Espanyol i sobretot tenint en compte que fora de casa normalment fem la pena. Eh, mira què diu Pato Carlos, 69, 69. Amb de frutos ja les vale, con de frutos ja les vale per pintar-nos la cara. Home, de frutos ens va fer un traje, el partit de nada. Esperem que, que... I sobretot ja sent que les bandes són la nostra absoluta debilitat, en la qual cosa veurem què passarà. Diu Pericator82, que està subscrit, eh, tranquilos, les daremos ánimos este fin de... Hombre, espero que no. I sobretot ho espero també pels pericos que no seran 2.500 com l'altre dia a Vilareal, però que segur també seran en bon número els desplaçats que aniran a Llevant, a Urriols, al camp de Llevant, i eh doncs espero que puguin una mica doncs, tenir bones sensacions, perquè si no complicat. Rafa a la calle, fora no se gana ningún partido más. Rafa, no seas negativo, que hace cuatro días pensabas que nos íbamos a segunda y ya no estás tan seguro. Vinga, què més? Parlant d'entrades, doncs el club ens ha actualitzat fa escassos minuts que per ara porten unes 250 entrades venudes a pericos que es volen desplaçar al ciutat de València, tot i que haurem d'esperar fins a primera hora de la tarda per veure quina és la xifra final, perquè els pericos tenen temps encara fins a les dues del migdia per anar de forma presencial a les taquilles de l'RC Stadium a fer-se amb una de les entrades que hi ha. Molt bé, doncs aquests 250 que s'hi sumaran segurament alguns a les darreres hores i també, doncs a banda doncs, de sumar-se aquests a les darreres hores, també eh, s'hi sumaran altres que aniran o sense entrada o per comprar l'entrada allà o que l'hauran comprat per la seva banda perquè evidentment també el llevant imposa gent que viu a València, eh, pericos de València, i, i d'alguna manera doncs, estic segur que acabem arrodonyant a l'alça aquesta xifra de 250, que són les entrades venudes des d'aquí. Què més? Què, més? Què més? Parlàvem del llevant, doncs de fet el juvenil A de Xavi Coromines, que segueix viu a la Copa del Rei, eh, hi va haver-hi sorteig i en els quarts de final s'enfrontaran precisament al juvenil també del llevant. Molt bé, perfecte. Doncs eh, a veure si aquesta doble eh, contesa entre espanyolistes i granotes, entre pericos i granotes, doncs és positiva als nostres interessos. Uh -huh. Alguna cosa més? Uh, bueno, als pericos sempre els agrada i està sobre la taula el tema de renovacions, Melendo, eh, Puado, dardé doncs ahir el nostre company Quique Iglesias ha eh, especificava que la reunió de, amb el, del club amb els representants de Dardé que seria després de l'aturada de seleccions un jugador que cal recordar que acaba contracte l'any vinent, 2023 que és el sisè jugador més utilitzat, tres gols, cinc assistències. De fet, avui a la nostra web eh, us fèiem un tema explicant-vos això, doncs, que RDT ha canviat d'assistent, ha canviat a Embarba per d'Arder, que ja en porta cinc, com estic dient, i bueno, s'ha convertit en el eh, nou millor soci de, del davanter de l'Espanyol. En aquest cas, tres assistències de Darder han anat cap a RDT. Eh, Quique Iglesias diu això, jo, guardi'm -me de mentir el senyor Quique Iglesias, que sempre té molt bones fonts, però jo tinc unes altres que tampoc són dolentes i que diuen que encara no hi ha res del cert en aquest tema i que compta, compta, compta perquè la cosa no està fàcil. Ja vam dir que el tema de la renovació de Darden no seria fàcil per moltes raons, entre elles que el jugador vol un projecte. A banda de que, evidentment, vol de diners. Sí, vol diners i projecte. Veurem què passa en tot plegat, però no ho veig tan senzill com podria ser inicialment i també diria que eh, vaja, haurem de suar una miqueta per renovar Darder, que també està bé perquè d'alguna manera doncs, eh, ara està rendint i els jugadors doncs, també han de fer servir aquesta palanca. No? El que passa és que al final jo crec que Darder no trobarà cap lloc millor que està que l'Espanyol, també ho dic honestament amb la qual cosa a les dues parts els hi dic que és necessari que arribem a un acord a les dues parts. Alguna cosa més? Doncs sí, l'última és que el club ha informat sobre un torneig de veterans eh, de l'Espanyol eh, bueno, benefici d'Ucrània. En aquest cas doncs, es diu Torneo por Ucrània, l'organitza el, el, Manresa per recordar fons doncs, per ajudar de forma humanitària a Ucraïna i bueno, tots els diners recaudats seran donats a una fundació del Convent de Santa Clara de Manresa i consistirà en un quadrangular a que, en el que per de l'Espanyol i del Manresa participarà el Palamós i el Sabadell i tindrà lloc el proper cap de setmana, el 19 de març, a les 4 del Nou Congost, i un torneig que està apadrinat per algú que coneixem molt bé que és l'Ander Miramell. Està molt bé que passi això, està molt bé que el club ho publiciti perquè després de la, que, de la cagada, de la cagada de les banderes d'Ucraïna, de retirar banderes d'Ucraïna que, bueno, és una nebulosa que no ha quedat clara, que si Mossos que si el dispositiu de seguretat, el club dient que ells no tenen res a veure bueno, eh, és aquello de hay que serlo y parecerlo, així que ja està bé que el club eh, es faci assumi eh, a situacions com aquestes a favor d'Ucraïna, a favor sobretot de les víctimes que estan patint aquesta invasió per part de Rússia, d'Ucraïna eh, i jo crec que està bé que el club ho primera ho faci i després ho digui, ho expliqui. perquè va quedar molt brut, molt lleig, tot plegat. Ho vam explicar. Jo, jo vaig posar-me de seguida en contacte amb el club. El club va dir no nosaltres no hem donat cap ordre explílícita de la part de les persones importants que podrien donar aquesta ordre ha estat un tema entre el dispositiu, seguretat algú ha donat aquí una determinació després va sortir que si Mossos va ser lleig, va ser lleig i jo me n'alegro que l'Espanyol, doncs, primera que participi en qualsevol cosa que pugui ajudar a les víctimes d'aquesta invasió vergonyosa i després eh, me n'alegro també que l'Espanyol ho expliqui, perquè a vegades jo aquesta notícia, per exemple, la sabia i dic com no ho estem explicant, també és veritat que el tema dels veterans no és la cosa que més es publicita, però home està bé que, que, es pugui dir. Que uh -huh. es pugui dir, que es, fe, que es faci i que es digui. I, per cert, parlant d'això, hi ha un tema, Marta, que no ho hem comentat, que també em molesta molt, que és el que va passar amb la M de Lleida. Que l'altre dia vam fer un comunicat queixant-se del tracte que els hi vam donar i tenen tota la raó. Una vergonya, i a més la responsable, és Raquel Cabezón. La responsable de tractar malament a la M de Lleida és Raquel Cabezón. Una de les eh, medalletes que es pot posar doncs, un altre cop eh, la responsable del femení que per cert també diuen, no, és que sempre le metes canya a ella perquè dices que Rufete no sé què no, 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 no. a Rufete los, su sus hostias. i a la Raquel les suyas. i així tots contentos eh, què més? Doncs ah, ja... tema venta, no? Ahí vamos. Bueno, a veure, jo vull una mica... Avui, de fet, ja he fet uns tuits que van una mica, ho he fet a nivell personal, amb el meu compte personal, per explicar una miqueta aquesta, aquesta informació, alguna cosa. Primera, la informació ja la tenim de fa temps. De fa temps, no diem quant de temps, però ja la tenim fa temps. No és una informació que ens provingui d'una sola font. És una, és una informació que ve de vàries fonts. De vàries fonts que d'alguna manera nosaltres hem anat contrastant, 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 i això hem pogut donar la informació. D'alguna manera, la nostra manera de procedir va ser, primer, posar-nos en contacte amb el club, al més al nivell, dir, senyors, tenim aquesta informació i eh, de part del club doncs, eh, ho feien per dues coses. Primera, perquè no volien que ningú ens digués que s'estabilitzàvem, que és una cosa que li, se, se, li acostuma a dir a la premsa, i, i d'altra banda, no volíem tampoc, sobretot en els moments convuls que estàvem esportiu, que encara hi som, però vaja, ja no tanto, no ens enganyem, ja no ens apreta tant la soga, eh, i, i, i d'alguna manera també perquè volíem compartir la informació amb el club i ha dit "Sabem que això està passant, perquè això està passant. Això està passant. O sigui, no ens inventem res, això està passant. I eh el que volia més dir, podem d'alguna manera doncs intentar depurar la notícia per si tenim alguna errada, que jo admeto que dins de la notícia pot haver hi errades. Per què? Perquè és molt difícil obtenir aquesta informació, perquè aquesta informació bàsicament la mouen tres persones, dos parlant xinès una parla xinès i espanyol i l'altra parla espanyol i català. bueno, hi ha una que parla català, xinès i espanyol. Llavors, eh, claro, és complicat. És molt complicat. Amb la qual cosa, de tota manera, encara que la informació la tenen tres persones, es filtren coses. Hi ha persones, les persones parlen, este, l'amigo del otro, tothom té amics, tothom té coneguts, tothom diu no se lo digas a nadie i al final arriba. Arriba i, i no sóc jo l'única persona que ho sabia. Hi ha més persones que tenien parts d'aquesta informació. Eh, vull dir una altra cosa, també, perquè també ho he vist. No, és que, clar, ja, eh, algú reivindica que aquesta és la mateixa informació que es va donar fa uns mesos quan jo va sonar el tema i que nosaltres ara hem dit que és una exclusiva. Mireu, jo no sé si la informació que va donar Javier de Aro és la mateixa que tinc jo. És a dir, jo no sé si hi ha una correlació o si és la mateixa persona o si és la mateixa... No sé, ell tenia la seva informació, de la qual jo en aquell moment vaig dir que no sabia res, va parlar al club i va dir no hi nada i jo és el que vaig repetir ara nosaltres donem una informació perquè sabem del cert que existeix. No sé, honestament, si té relació amb la informació que es va donar i la informació que nosaltres donem, insistim, està contrastada. I la notícia que donem és que ara s'està produint intercanvi de documentació entre el club i els inversions americans per tal d'accedir a una possible venda quan dic possible, tampoc dic no us pregunteu que la cosa ja està feta ni tancada. No, aquestes coses de vegades arriben fins a un punt i no es tanquen. Tu arribes, negocies, t'estàs mesos per negociar, i però després s'ha de signar. Eh, això està en el procés. Intercanvi de documentació, els inversors demanen una cosa, l'espanyol els hi dona, l'espanyol vol unes garanties, li dona... Això està així. I el que ningú... ah, Ahir el club, d'alguna manera, els mitjans que li van anar a preguntar «Oye, esto és es verdad?», Eh, els hi va dir una cosa, dues coses els hi va dir. Mm, viene mucha gente diciendo que quiere comprar, siempre vienen, i després va dir que la persona que nosaltres, és a dir, el grup inversor, no era aquest. Jo la segona part no, no la discutiré perquè tampoc puc eh, dir, bueno, potser m'he equivocat, no ho sé però que el que no pot negar el club perquè estaria mentint, o sigui, si el club, és a dir, si Josep Maria Duran, per exemple, si com a autoritat del club diu que no existeix, que no us ho digui als ulls, impossible. Que no existeix això, és que és impossible. O sigui, seria una mentida. Seria una mentida. Ens estaria mentint. Si vol fer-ho, que ho faci. Jo us dic que us menteix. Perquè hi ha hagut aquesta presentació de la carta d'intencions per part de l'inversor i hi ha hagut intercanvi de documentació. Una altra cosa és que, insisteixo, això es faci o no es faci. Però això està passant. I aquesta és la notícia. L'he donat ara perquè quan la tinc la dono, o la tenim, l'agrada, al mitjà, la dona. No sabem si hi té relació amb altres notícies que han aparegut. Si és la mateixa, i si és el mateix grup, i si és el que sigui, ho direm. Perquè aquí sempre, sempre citem a la informació dels altres. La digui qui sigui, la citem. I basta. I si altres treuen una notícia, nosaltres l'expliquem. Si podem assumir, és a dir, ampliar la notícia, l'ampliem. Ja està. I quan diem una notícia és perquè estem segurs. Podem cometre errades? Segur que sí. Amb situacions com aquesta on la informació la mouen poques persones? Segur que sí. Hem intentat no cometre aquestes errades parlant primer al club? També. El club ha dit, siguen, siguen. Pues seguimos. Això és el que ha passat. I a tot això, a tot això també vull dir que crec que és bo el que està passant perquè vol dir que l'espanyol desperta algun interès. Pitjor era quan abans teníem, on doncs estàvem abocats a un concurs de creditors que no el vam fer perquè no li patessin els avals el senyor Daniel Sánchez Llibre al el senyor Condal, entre d'altres, però sobretot aquests dos, i estàvem amb 220 i milions de deute. Ara no, ara estem sanejats i que vingui gent a picar a la porta de gent està bé. Ara, cuidau, cuidau, perquè ara us explicaré una cosa. Eh... Chen Yanseng ja ha tingut una oferta de més diners de la que ha, que ara hi ha. Que, per cert, ahir vaig dir que l'oferta eh, seria pel vol dels 300 milions i és inferior. I va dir que no. En un altre moment de la seva vida, de la seva economia, de la un altre moment de la història... Però la xifra és correcta. El tema sí. és dòlars o... Vull dir que la... és per això, aviam. Ja. Sí. Però, però en qualsevol cas ha tingut alguna oferta. I en un altre moment ha dit que no. Eh, el tema és el següent. Malgrat ha dit que no, ara podria dir que sí. Però també ho ha de decidir ell. Chen sap que necessita el club un impuls i sap a més que aquesta entitat és una entitat que cada any necessita un impuls per quadrar comptes. Penseu que aquest any s'ha de vendre per valor de 20 milions d'euros. Com s'ha de vendre per 1.000 milions d'euros, vol dir que si nosaltres no venem per 1.000 milions d'euros, hi haurà pèrdues. Si tu vols compensar les pèrdues, doncs has de ficar diners. Això sense posar els diners necessaris per donar el salt definitiu a nivell esportiu. Eh, això no pot fer-ho amb Raster amb tranquil·litat per dos coses, però la principal és perquè Raster és una societat que té altres accionistes, amb la qual és màxim accionista. Però, clar, eh, és una empresa que, de moment, no, a l'Espanyol no li dona retorn a Raster. Només li dona, doncs, vaja, és un forat, de moment. Amb la qual cosa, fins i tot el president es va pensar la possibilitat de comprar el club a nivell personal, és a dir, a comprar-li el club a ràster, d'acord? I, i comprar-lo de tal manera que tindria més llibertat, perquè el president té quartos, té calés, eh?, el president, i, i podria, d'alguna manera, doncs, disposar més de, dels capitals necessaris per invertir a l'Espanyol però sembla ser, sembla ser, pel que expliquen, que el dret mercantil xinès no és senzill fer això, amb la qual cosa aquesta possibilitat estarien gairebé... Des... I aquest és un dels temes pels quals ells està escoltant ofertes, perquè sap que si d'alguna manera vol donar un impuls al que té i si no serà complexa que ho pugui fer amb les circumstàncies actuals, doncs necessita que entri algú nou. Per això ell primer volia algú que posés diners per una part del club, però no l'ha trobat. No l'ha trobat perquè és impossible, perquè ningú vol posar diners en un club i no manar. I aquest és una mica la situació. Per això, doncs, jo crec que ell està més permeable que mai a la venda. I aquesta és la situació, que veurem si passa o no passa. Eh? De moment també us dic, Chen Jansen no ho necessita vendre. Qui potser ho necessita l'Espanyol. Qui potser necessita més aquesta venda per fer un canvi d'etapa, que jo crec que és necessari a tots els nivells, és l'Espanyol. D'acord? I ho deixem aquí. Ja us dic que no vull convertir això en l'expansió. Vull que parlem de futbol i vull que parlem de, de coses més, eh, d'alguna manera, que, que a tots ens interessa molt més, o almenys és el que eh, ens interessa més quan ens apropem a un club de futbol, com és, per exemple, el fet de que jugarem un partit important davant el Llevant. Però, de tota manera, parlarem una mica més, perquè estic recordant que ve la pregunta del dia i va sobre això. som -hi. Preguntas al día, claro. Eh, he dit que deixava de parlar d'això i no m'he recordat que la pregunta del dia parlava sobre això, sí o no, Marta? Seguim, doncs sí, perquè avui us demanàvem si creieu que el procés de venda del club pot ser positiu i les quatre opcions que us donàvem avui és sí, si fa falta un canvi, la següent és més indiferent, l'altra és amb falta informació i la última és no, em quedo amb xent, Doncs vem un 46% dels vots, la gent diu que els hi falta informació per poder opinar al respecte. La segona més votada... Ojo, el... ojo, perquè ha canviat des de que hem fet el gràfic, llavors. Sí, ara... A nosaltres, vol... quan hem fet el gràfic, teníem sí, hace falta un canvi i ara és me falta informació. Hi ha hagut sorpasso sí, perquè els hi fa falta un canvi. Ara es queda amb un 39% vale, del, vale. dels vots, amb un 10% diuen que no, que es queden amb gent, i un 5% diuen que directament que els hi és indiferent. Bueno, i tu què penses? Doncs jo crec que sí, en, en aquest aspecte puc compartir una part d'en falta informació perquè hi ha que ver, bueno, les intencions amb les que vinguin els hipotètics nous compradors del club i tal, però jo com vaig explicar ahir, crec que en aquesta vida tot són etapes, li hem de donar les gràcies a, a Mr Chen per haver salvat aquest club de la ruïna, però si l'Espanyol vol créixer i tenint en compte que sembla que Txen ara no està per la labor de seguir obrint la xequera i posar els diners al camp, que és el que realment ara necessitem per donar aquest pas endavant, doncs jo veuria amb molt bons ulls que arribés a algú amb, amb múscul financer i que aquest es tradueixi en això, en fer un projecte guanyador i que es pugui complir el que va dir Durant, que s'havia de duplicar i triplicar properament el valor d'aquesta plantilla. Doncs això s'aconsegueix, doncs, diners a camp. diners, està claríssim. Molt bé, el David Jiménez que ens acompanya. David, què penses tu del tema? Què tal? Doncs mira, és una mica complicat treure una conclusió sobre això perquè estic d'acord amb vosaltres que crec que encara falta una mica més d'informació i de conèixer doncs, com estan les coses fins a un punt més extens però sincerament crec que aquest club necessita ara mateix un canvi de, de propietat per, per tindre motivació, per llançar un projecte nou i sí que és cert que, que en cas de produir-se doncs molta gent podria tornar-se a apropar a l'espanyol. Per exemple, la gent que aquests últims anys s'ha mantingut fora doncs podria tornar i podria tornar a tindre la sensació de que aquest club està més viu que mai. Però també us diré una cosa i és que a vegades aquests canvis també es produeixen per la part negativa. Que vull dir que potser el nou propietari és un Peter Lim i encara es converteix això en un desmadre que, que no toca. Llavors crec que sí, crec que s'ha de fer un canvi, però que hem de tindre en compte en qui deixem el club en les mans d'aquí, vull dir. Correcte. De tota manera, eh, ja et dic jo que si algú ve i paga gairebé 300 milions d'euros o e i l'ho parla en sèrio, ja no, m'imagino, no però bueno, una cosa, no eh, és no que émina. clar, no. en sèrio potser el primer any, però després hem de veure una mica com evoluciona la cosa, perquè no ve només pel principi, sinó per, per tot el conglomerat, no? Està clar. Conglomerat, saps què me recorda la paraula conglomerat d'empreses em de em Ferran? Mira. Home, perquè Ferran Vacacional, ja saps que és una d'elles, Ferran Vacacional eh, té una web magnífica, fantàstica, amb la qual tu pots mirar les seves propietats. Pensem... Anem a mirar Casatico? No. Petit Castanyer, quina vols mirar? Va, Termis, de sorprèndeme. Va, vinga, que ho termis. Ah, vinga, Guillem Termis, atenció, Cases del Canà. Ah, mira, Cases del Canà, molt bé. Perfecte, doncs Cases del Canà està molt bé també, eh? perquè el Delta de l'Ebre està molt xulo. Ah, i a més pots anar a veure el bar del Carlos, que està allà al costat, eh? que és eh, amic nostre, que és Perico. Doncs mira, va, ensenyem unes quantes fotos de les casetes del Canà. Perfecte. Són 215 i caben quantes persones? Quantes persones? 5 persones. Eh? El llit era blanc i blau. Home, això ja ho tenen, sí, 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 molt més. Aquesta no és tan palaciega, no és tan... Però és que, clar, també està molt bé, és molt maca, molt xula, molt ben situada pots veure el mar aquí està fantàstic, en qualsevol cas una opció més que t'ofereix Ferran Vacacional, ja ho saps, Ferran Vacacional amb els teus grups d'amics, amb la teva parella, bé, la parella et sortirà una mica car, però escolta, eh, no està mal eh, amb la, la teva família per exemple, la teva empresa, el que tu vulguis Ferran Vacacional, tenim un nou subscrit, no? Acaba de subscriure. En tenim diversos ah, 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 ah volia donar les digues. gràcies i aquí et diuen que la web fa... és ferranvacacional.com no és punt no, S. Ah, és que ho teníem malament apuntat, eh? Doncs teniu raó, com, com. Punt com, punt com. Doncs li donem les gràcies a Bessera84 que ni més ni menys ens acaba de subscriure durant 3 mesos a nivell 1, després tenim aquí el xòfer de la gradaneta i, i aquí a, habitual els dimecres, Àlex Pogueras Sí, ja ens ha tornat a subscriure un bon mes a nivell mena, 1 mera. i ens està dient pel xat que se us ha apuntat Maimó també, un dels nostres tertulians a venir amb la gradaneta cap Perfecte. a... I després també se'ns ha subscrit a Perico Stuttgart, també, que se'ns ha subscrit durant un mes a, a nivell 1. I en teníem un altre, que per aquí el tenia jo controlat, però ara no el veig. Bueno, ara no el veig. Ja el trobarem, ja el trobarem, no pateixis. En qualsevol cas, gràcies a tots ells. Perico Stuttgart, havies dit, o no? Eh... Si no era, igual és era Perico Stuttgart, que ah. últim, eh? que, és l'últim, eh? no, sí que l'he dit, a Perico Stuttgart sí que l'he vale, dit. Vale. Sí, dit, dit si no hi ja apareixerà en qualsevol cas, amics, recordeu aquí, ara, ara, l'Espacio del Perico que, que s'entra a en prany i en el seu cas dos mesos molt bé, perfecte, doncs mira, ja ho tenim aquí gràcies a l'Espacio del Perico que un dia va venir també al nostre, al nostre programa, potser el tornarem o no, eh, convidar <laughs> no, que sí, que sí, moltes gràcies a veure si ve un altre dia eh, en qualsevol cas, anem ràpidament a la secció del senyor David Jiménez, que és qui està passant i no t'estàs entenent, som-hi David, què expliques? No se'ns veu? Ara sí que se'ns veu. Vale, Som-hi. Què expliques? Què expliques David? Home, doncs avui s'està parlant molt i no és per menys de, de Mauricio Pochettino. Després d'aquesta eliminació molt dolorosa, jo crec que pels parisins, després sí. de perdre 3-1 a contra el Madrid, aquesta eliminatòria de, de Champions League, doncs s'està posant en, en entrar la seva continuïtat com a, com a entrenador del Paris Saint-Germain i de fet aquí teníem un tuit d'Infojobs que feia com una mica la, la gracieta. No? Que danyo, que sol passar molt amb els entrenadors. Quan estan allà en, la, en el alambre, doncs sempre apareixen a la, a la pàgina d'Infojobs. I bé, en aquest cas, res, és simplement comentar que, que a diversos programes, eh, també per xarxes socials, s'ha doncs, associat molt la figura de Mauricio Pochettino al que és realment que és un perico, però que s'ha tornat a recordar aquella frase mítica que va dir en el seu dia quan li interessava el Barça, que, que preferiria marxar-se a la granja abans d'entrenar al Futbol Club Barcelona. I bé, sembla que, no sé, és, és molt curiós, i eh? jo tampoc ho acabo d'entendre, que després de, de, que estiguin a a la situació en què estan jugant a Europa League es fixin en un entrenador que ara mateix doncs, eh, sí que és cert que no està travessant un bon moment. És un símbol. Però, home, Mira, al final és Champions, eh? vull dir... Eh, aquesta eliminatòria era molt curiosa perquè hi havia doncs, eh, moltes coses, eh, eh, molt mucho subtexto. Perquè, per exemple, doncs, els culers volien que Messi marqués, però no volien, per exemple, que Mbappé perquè els, els merengues, si, si haguessin caigut per un gol d'Mbappé, també s'ho haguessin sentit una mica seu, malgrat... Ja, ja va passar l'anada, eh? Sí. Que van dir, ostres, però clar, hi ha que aplaudir a Mbappé. Clar, perquè sabem perfectament que, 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 Mbappé doncs, és ja jugador del Madrid. Mira, ahir va signar eh, el seu contracte. Probablement, sí. Ahir va signar el seu Te contracte eh, doncs, com a jugador del Madrid. bueno, eh, és a dir, i clar, i al final, doncs, al final, com passa al Madrid s'han de poder, i evidentment Messi, I més i Messi no jugar, perquè, perquè, perquè Messi no va jugar, Eh, un dia ja ja vindrà eh, perquè ahir estava desaparegut en combat doncs resulta que eh, tenen que pagar-ho amb l'única cosa que poden que d'alguna manera és un anti i ho paguen rabiosament contra Pochettino Bueno, Pochettino No, però és significatiu que es basin en Pochettino, que és entrenador i no en Messi, vull dir que també vindria claro. una mica millor la, Contra la crítica Messi no constructiva. Poden. Contra Messi no poden. A un jugador que que havia de ser fundamental en aquesta competició, en aquesta eliminatòria i no ho ha estat. No, no però estat però absolut. a més, però a més, clar si sí, al final el PSG els hi ha fet un favor traient a Messi, que Messi està acabadíssim. Ja, que, o almenys el Messi que estem veient. Sí, potser un altre Messi, eh, o el Messi que hagués estat aquí, hagués mm -hmm. estat... Una... La... Però Messi, per l'amor de Déu, si és una ombra. Sí, sí, sí. És una ombra. O sigui, així de clar, és molt trist el que va fer Messi ahir al camp. I, i no només aquesta vegada, sinó que només cal veure la seva trajectòria, eh, està fatal. Mm -hmm. I, I, en canvi, en BAP, doncs jo crec que ara mateix va, ahir mateix va demostrar que està en el trono mundial, el número 1. està del sí, sí. I, i, i d'altra banda, doncs, Pochettino, jo tinc dos, un retret a fer-li a Pochettino. Mm. precisament és con... perquè no vas canviar Messi, Mauricio. I, i perquè, d'alguna manera, eh, no vas veure que... O sigui, no pot ser que els tres de dalt siguin tan intocables. No pot ser. Però si el treus no en aquestes ser. condicions a Messi, Escolta, és que se't cau el món a sobre. Eh? Sumar -xia, sumar -xia, sumar -xia, però has de tindre els millors al camp. I en un eliminatori així, jugant contra el Madrid, que és eh, pràcticament el rei de la competició, no pots treure Mira, Messi... millors eh, Perdó, Mauricio té un... És un regal magnífic que t'hagin donat una plantilla com la que t'han donat, però també és un caramel eh, també, I tant. És un caramel en marinada. més carà, perquè si destaca un, l'altra passada s'ha percebut i això sempre és un conflicte dintre del vestuari que, que no sempre és fàcil de controlar. Jo no sé. Si aquesta plantilla sense Messi i Neymar jugant tots per Mbappé, per Mbappé Mbappé, arribaria més lluny, crec que sí. Jo també ho crec. Sí, sí. És així. Què més? Però bueno, eh passant una altra cosa, recordar-vos que el Galatasaray està ara mateix entrenant a la a la Ciutat Esportiva de l'Espanyol perquè aquesta nit tenen un duel molt important d'Europa League precisament contra el Barça i bé, doncs l'hem fet un petit favor no? Sí, eh... mira, home, a veure si els hi donem sort No, sí. que sí, no crec home. que serveixi de gaire perquè precisament no, no està en un bon moment el Galatasaray i l'equip turc ara mateix és eh, 12 a la classificació però bueno, mai se sap, no? Mm, eh, això bueno. pot ser arribar a Barcelona i emportar-te un bon resultat i, i a la tornada, és que és un infern, eh? El Camp a, del a, de la Aly Grata serà ahir. L'inferno d'Alice Millen, sí home, sí, mm. bueno, però vaja, jo crec que aquell infern ja està una mica més apagat. Va tenir unes èpoques que recordo que va ser, sobretot als 80 i 90, allò era, era diferent. Per cert, estava dient Marlon, aquest programa és de l'Espanyol? És de l'Espanyol, però estamos en el mundo. Estamos en el mundo. També, també veiem altres coses que no és l'espanyol. O sigui, no només, no només eh, la nostra vida... Mira, tenim un 95% de la, vida dedicada a l'espanyol, però l'altre 5% veiem coses. I a més que han anat a picar-nos. Quan diuen allò de Pochettino, claro, ja ho estava veient nuestro. per Twitter, que, que no se nuestro. queda a la granja, que si el perigo que es foti, oye, pues, també diguem la nostra, no? en aquest sí. aspecte. Sempre, sempre en Poche. Clar. Que per cert, bueno, és igual, no. No lo digo esto. Ui, no, què no no vas a dir no. tu? No, no, no. no. Que vale, per vale. ser aviat Pochettino estarà a Barcelona però per fer alguna negociació que ens igual. interessa... No, ser... estarà a Barcelona, estarà a Barcelona. Ah. Uh, aquest mes. No ens amaguis res, eh? No, estarà a Barcelona aquest mes. <laughs> igual el vaig a veure. Porta-li, l'entrevistem. M'encantaria. Uf, estaria espectacular. M'encantaria. Fot de fitxa. M'encantaria. Jo sempre sóc de Mauricio Pochettino. Hi ha gent mm. que no ho és i... Bueno, és igual. Què més? Passant ara sí una cosa de l'Espanyol, eh, també comentar-vos que el gol i la bona actuació de l'Ele Cabrera ha propiciat la seva inclusió a l'onze ideal de la jornada 27 de la Lliga a Huskort, que ja sabem que bueno, és aquest típic portal que sempre fa les estadístiques dels millors jugadors de, de la jornada i si us fixeu eh, té un 8 amb 6 de puntuació a l'Uruguai. Sí. Però, però que... jugant per la dreta, no? Sí, bueno, realment és una cosa no, no sé curiosa, sé, perquè no? aquesta variació podrien haver posat a Cundé també a l'altra part, però bueno, sí. al final és que hi és allà, a la, a la parella de, de, centrals amb Cundé, i és realment el defensa que més puntuació té. Suposo que pel gol també, no? Hem comentat que, sí. Que, sí. que es basen molt amb les estadístiques, doncs jo crec que és un al·licient que, que l'ha propulsat bastant a nivell de tindre una nota alta i bueno, bàsicament res, parlar una mica de, de l'Ele Cabrera, jo crec que, que hem de tornar a recordar que tornarà a ser convocat amb la, amb la selecció uruguaya, de moment està a la prellista, no sé si passarà a la llista definitiva perquè té molta competència, però és un central que quan va marxar a Uruguai no va tornar sent el mateix, i ara que s'està començant a refer d'aquesta situació, d'aquella dinàmica dolenta que va tindre, doncs seria un autèntic desperdici si tornen a convocar convocat i no juga. A mi m'agradaria que jugués, perquè si vas és per a cosa, no? I, i més si ara està tornant a comptar amb, amb més confiança en si mateix. Sí, doncs estaria sí. bé. Estaria bé, estaria bé. Molt bé, perfecte. Alguna cosa més, David? No hi ha res més. Molt bé, doncs fem una petita pausa i tornem de seguida amb la nostra tartúlia, però quedeu-vos vosaltres amb els consells dels nostres patrocinadors. Som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. L'edició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Estàdium. Informa-te en amemorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, Mambo Italiano. Eh, hey, Mambo, Mambo Italiano. Go, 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 you mixed-up Siciliano. All you calabrazy do the Mambo like a crazy with a... Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. L Agrada, l'agrada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, parque la grada, anzagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs, ja estem aquí a la nostra tertúlia. Avui, doncs, ben acompanyats, eh, al meu costat tinc a la Isaura Valle. Com estàs, Isaura? Molt bona tarda, Francesc. Últimament estàs molt mediàtica, eh? Et veig per tot arreu, Isaura. Sí, que no bueno. para. Bueno. la gent bona, doncs la gent la crida, no? No, no, és veritat, espero. Hauré de buscar alguna agència de representació a o alguna cosa que us continuï exacte, així, exacte. eh? Sí, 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 sí. sí. <laughs> molt bé, molt bé. Perfecte. Hector Jiménez, què passa, guapo? Bé, bona tarda. Doncs ja confiant que podem tornar a guanyar un partit a fora de casa, no? I sumar per segona vegada dos partits seguits guanyant, que no ho hem fet en tota la temporada. Què se siente? Uf, no ho sé. Com no ho hem viscut massa aquesta temporada, no sé com ho sentirem, però clar, imagina't el subidón no? Sobretot després de guanyar l'altre dia i tornar a guanyar aquest dissabte. aviam a si ho aconseguim. Jordi Luengo, director del nostre diari La Grada, què dius? Pues jo moltes ganes de veure l'equip perquè al final l'altre dia dius això, canvia la imatge tant aquest equip, és com un camaleón que cada dia és un color diferent i vull veure la veritat quin espanyol, què volen fer aquests jugadors i al final aquests han decidit a, a, a disposat a lluitar, si a passar 11 jornades com es pena que glòria o al final pues, dir, mira, acabem el més a dalt possible. Doncs eh, aquesta una mica per mi és la gran incògnita de tot plegat, no? perquè primera també una altra cosa, eh, és veritat que ens hem despressuritzat tots després de la victòria a Getafe. Jo també mm -hmm. soc el primer, sí. ¿vale? que soy un resultatista nato, no cal que ho digui. Però, però per una altra banda, eh, és bo o és dolent això? Ells com estaran? Home, jo crec... Vull dir que tothom estem una mica més relaxat, perquè l'altre dia hi havia molta pressió. Mm. L'altre dia era guanyar sí o sí perquè al final dius, sí, estem salvats, però vas mirar la classificació i estaven allà darrere ells estaran més tranquils, igual que nosaltres, però clar, al final, tu quan jugues a futbol o quan jugues a qualsevol esport, tu vols guanyar sempre. Jo el que no puc entendre aquest equip a vegades, és això, que la sensació és que sortim al camp, no, no, tu has de sortir a, a guanyar, i més ser ets un professional. Llavors, clar, a mi m'agradaria veure un espanyol que torni a sortir amb ganes de, ostres, pues, de seguir intentant il·lusionar, no dic il·lusionar perquè, ostres, no, no ens acaben d'il·lusionar, però bueno, que, intentar enganxar la gent i que la gent, pues, estigui orgullosa dintre del que cap del seu equip. O sigui, donar una mica d'imatge i competir. Al final, l'únic que demanem, nosaltres demanem competir i lluitar. Els resultats arribaran, però, ostres, almenys això no, ens ho poden negar. Dóna la sensació que quan tenen aquest punt de, de pressió, l'equip respon, no? Portàvem no sé quantes jornades sense guanyar fora casa. València es va també marcar aquell partit com un pla visit, no? Fora de casa el vam guanyar, l'equip va competir. El partit del Getafe també era el mateix. Aviam si som capaços de d'aquest dissabte veure el partit del llevant com també un nou pla visit fora de casa després del, del desastre a Real. No creus no? que ja nosaltres ja portem una mica doncs, el tema de dir bueno, mm, hem rebaixat una mica l'expectativa o no? Perquè jo, per exemple... Però és que tu mira com jo... estem parlant. Tu mira els discursos. És es que, un, és a veure que nos encontramos claro. i, i, dos, ja ens, he, ens donarem amb un cantó a les dents de no arribar a les últimes jornades jugant-nos la categoria. I la resta, per molt... I jo sóc de les exigents, que sempre m'he revelat i això, però jo només estic pensant en que acabi ja la temporada, que acabi el més aviat possible i el millor possible i next, o sigui, planifiquem. Bon, Roni, I nou. aquesta és la sensació que, que tinc jo, saps? De que bueno, és el que deia ahir, eh? jo crec que la fractura social que hi ha respecte al club, perquè cre crec que nosaltres tots, la massa social, hem demanat molt més i el club s'ha conformat amb poc i això cada vegada s'ha mostrat més, però és que al final ens hem acabat... És que és no una sa... Ramos, també. Eh? Clar, però és que què et donen? Tu necessites gasolina jo, per jo funcionar. Reconec, jo reconec que, que, al final, eh, o sigui, eh, ens diuen una cosa, no, és, no ens agrada, però diem, bueno, va, és el que no han dit. No? Ens passa una mica sí, això totalment. o no? Jo crec que arribats a aquest punt de la temporada és que hem de ser resultadistes. Vull dir, guanyes, vale, més tres, ja està. No tens, jo almenys no tinc cap expectativa més enllà de que l'Espanyol pugui guanyar i com que crec que la salvació estarà en 38-40, no crec que estiguin més, un cop els tinguis, jo crec que serà com una primera, un primer test de veure quin espanyol podem trobar l'any que ve? Un espanyol no. que vol guanyar o un espanyol que sembla que bueno, guanyo d'aquesta no. manera, més o menys, lo suficient... Però, Isaura, a veure, veure l'altre dia, l'altre dia jo vaig dir, l'altre dia vaig dir, eh, perquè tindrà temps Vicente Moreno quan, quan aconsegueixi la salvació, potser ha de demostrar-nos si és l'entrenador que volem. D'acord? Que fins ara no ho ha fet. Però mira va passar passat. No ho ha fet. però I després la Marta va dir però què esperes, que no sé què... I té raó, perquè al final, el realisme del que hem vist, ens porta a veure que estarem a patxos raus fins final. Jo he respirat jo, sí. visió, en algun no? moment. A segona divisió vam no. respirar ambició. No. Com jo, vam acabar? Sí, sí. Que... Jo, jo tinc una frase molt gravada de Valverde. Una vegada se li va preguntar quin era l'objectiu de l'equip i ell va dir més o menys la frase, no me'n recordo bé, que ell el que volia que l'afició preferís anar a l'estadi amb un juic a veure l'Espanyol abans que anar a la platja, quan començava sí. el bon temps, que tot el bon anar a la platja. Aquest Espanyol jo crec que al final anem al camp pues, gairebé a vegades perquè no tens res a més a fer, perquè no et convida. Llavors, clar, aquest final de temporada pot ser aquest final de, ostres, una altra vegada més, sense parir, però sense aspirar res, a anar a veure el teu equip perquè t'agrada, perquè vas, però amb aquesta sensació de que, que està tot fet i al final si acabes una temporada així l'altra ja, ja, ja no et comença bé o sigui, jo crec que amb els partits que queden tu no pots provar res, o sigui, jo crec que està tot provat aquest any ja. Sí, no, està provat menys una cosa que és ser aquest equip que dius tu que fa que la gent venga a l'estadi perquè al final Vicente Moreno si per exemple guanya dos partits més perquè jo us dic, amb dos partits està la de la permanència eh? venga, és el que jo penso si tu fas els 38 eh, Vicente Moreno tindria una oportunitat de dir, bueno, ara vamos a más. Primera, no ens ho creiem. No, pobre Vicente, que deu estar parlant ara mateix. No ens ho creiem, no ens ho creiem. No? No ens ho creiem. Però, d'alguna manera, eh, també nosaltres estem empenyent amb la suficient força per dir hòstia, no pot ser que no estimen encara 10 partits pel final, perquè, eh, o, o, nou. Què farem? Jo, jo tinc l'esperança de, que aquests darrers partits, poder no a nivell tan col·lectiu, però a nivell individual, vagin apareixent noves figures. No? L'altre dia vam veure una mica l'aparició la, de nou de, de Calero, que jo crec que també és important que vagi apareixent. Aleshores, tinc la sensació que aquest final de temporada, ho vull, vull entendre que serà així... Però, Aitor, no, no busques això perquè no hi creus en la realitat? És a dir, bueno, com va dir... Per, qui no sé qui va dir ahir, perquè estava sentat a la teva cadira, perquè me'n recordo. Va dir, no, però doncs jo vull que almenys aquests partits que surtin els joves. Pues jo, I tu dius, bueno, almenys ver que en algú... O sigui, no estem demanant, oi, vamos a luchar hasta el final, que va. vamos a ganarlo todo. No, no, perquè és que us ja, us ja no ens, ho, fer, creiem. Sí. Ah, no ens fer, no ho creiem. per no que en però, però que aparegui un altre calero, però qui, qui pot aparèixer? Ja. No, doncs... Qui, qui aparèixer? Jo tinc ganes de, de, de de, de seguir veient Vilena, com, per exemple, doncs tinc ganes de veure més a Nico Melamed, tinc ganes de tornar a veure Melendo, aviam si també s'acaba confirmant o no la seva renovació. Però tinc... per què no tens ganes de dir si pot ser capaç l'Espanyol de lluitar per les processos europeus? Perquè ens han, dem ens han perquè demostrat no que no és així, perquè jo també no. pensava amb la bona dinàmica que portàvem a, a, a casa, a Cornellà, jo pensava ostres, a fora s'alliberaran, no? És a dir, quan tu venies d'una bona dinàmica de resultats, sumar molts punts a casa, jo pensava sempre, ostres, aquest següent partit veurem un espanyol alliberat, a l'atac o a la contra, no? No sé, que creant ocasions i hem vist totalment vull el contrari. Cosa, vull... Marta, Dic, que fes, ne... fes tu que vull mirar una cosa. Vale. No, no, va dir, una cosa... estan negat a fora de casa, tens un problema molt greu, perquè tens un problema de continuïtat, de resultats, i això ho sabíem tots, que quan estàvem amb 26 punts, dèiem, però, o sigui, estàvem feliços, però dèiem, ai, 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 el dia que, que es comenci a tambalejar tot a casa, això ha passat, o sigui, el frío invierno llegó. Confiàvem també que, que Vilareal, amb, amb tota l'afició perica desplaçada, doncs també el jo serveix d'al·licient per motivar l'equip a fer un, o intentar fer el millor partit possible a Villarreal. vam veure el resultat, per tant, clar, no sé quines motivacions, jo, jo personalment bueno, estaria molt motivat. I si ho estàvem dient, només un cop motivat. a la temporada has enllaçat dos triomps seguits, en tota una temporada. Vale, vinga, vamos Madrid a mirar. i Cali. I a casa. Tinc aquí, tinc casa. aquí, casa. tinc aquí unes dades que... Vinga, de la 18-19. Vinga, va, no. no sí, de la 18-19, si, si quieres emocionar-te, ja no, t'ho vaig dir no ahí. No me quiero emocionar, sí, però via. crec crec, Marta... Que, que podem creure. Equivoc... No, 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 no vaig a convèncer ningú de què es pot fer. El que vull dir que quan nosaltres tirant ja la tovallola perquè són, estos no haran nada, també els ajudem a no fer nada. Això és el que jo dic, d'acord? ¿vale? I sé que no podem fer nada, perquè jo sóc conscient que la nostra plantilla és una bona no, plantilla bueno. per salvar-se, però millor no és una plantilla per anar als llocs de la classificació de dalt, no? D'acord. Però vamos a ver. La famosa temporada de Rubi. L'Espanyol estava amb 33 punts, ara estem en 32. 52, però també és veritat que el, el València, que era la setena plaça, que és la que m'ocupava, tenia 36. D'acord? Eh, ara, ara... Ara no, ara està més car. Està, més, està, car? Més, car, està ah. més car. Sí, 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 ja ho sé, ja ho sé. Ara estem en 32, un punt menys, i la setena plaça està en 42, està a 10 punts. Però jo, perdona, Francesc... Però, però, però... Això tampoc ha de ser un obstacle per dir oi, tu, que no ballen com no vamos a llegar, perquè llavors fem el mateix que farem. Clar, que jo m'oblia de la setena plaça, que està més juny, i fer una mica com Rubi. Al final dius, ostres, en dos tres partits estem salvat. A això treure-ho. O sigui, sí. L'Espanyol s'ha de marcar que d'aquí a, a final de temporada queden 11 jornades, 33 punts, tens 32, doncs igual has d'arribar a 48 punts. O sigui, marcar-te un, una, un registre que no t'ha permetrat a Europa, eh, estàs evidentment el salvar, però posar-te una marca perquè diguis, ostres, eh, hem de lluitar per això, al final has de lluitar, tu a la vida has de lluitar per qualsevol cosa. Per alguna Sí, claro. malgrat tots uns petits objectius, encara que sigui un objectiu secret del vestidor de, dels capitans, i hem arribat a 45, i si ganamos 45 pagam una comida o hacemos però motivacions entre ells, perquè si no és es que passa el que passa sempre totes les segones voltes, que vas baixant, vas baixant, i al final el problema de que quan baixes, encara que no tinguis perill de baixa segona ni res, és es que l'aficionat se'n va de vacances amb la sensació de un altre cop una merda d'any, i això costa per renovar, això desil·lusiona, i al final si tu acabes una temporada lluitant o amb ambició, hosti, això enganxa la gent de cara a l'any que ve. Llavors has d'acabar sempre amb sensacions positives. O inclús per l'entrenador, no? Ei, vull reivindicar la meva feina i que la gent s'adoni que amb Jugador, Vicente Moreno doncs, l'equip pot seguir creixent, etc etc Jo que penso que també de cara a la seva imatge, no? sobretot fora de casa, és una oportunitat d'or per Vicente. Correcte. I, és i, I al final igual sortir i dir, ostres, què en és aquest el que partit... Deia demostrar... Perdona, ara et deixo sí. acabar, disculpa. Demostrar si pot ser un entrenador de futur per l'espanyol que jo crec que ara mateix molt poca gent ho pensa. Sí, sí, no, i amb aquesta idea, o sigui, si tu més o menys tens la salvació feta, digues, ostres, ens queden vuit partits al final un, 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 empat no val per res, per, per voler esperar una mica més. Doncs pues queden vuit partits, una mica com quan va arribar Luis Fernández, era una situació molt diferent, però l'empat no val per res, anem a guanyar. Perdes algun partit, però bueno, si en guanyes dels 8 en has 5, o sigui, sea, ja tens més punts que si hi haguessis 3, 4, 5 empats. Sí. Llavors, al final, crees un joc i, i la gent al final li agrada. Pues, igual perds un dia 4 a 3, però bueno, has vist gols i canviar la situació de que anar aguanta aguanta per un puntet, que al final un puntet... Pues... Però sí. jo crec que per molt que pas això de que l'equip sembla que sigui tirant davant o alguna cosa... A no sé que els guanyem tots els partits que queden, cosa que sincerament no, no, no. dubto. Si guanyéssim tots, afició, eh, els xampions. Jo crec que l'afició la ja la tens desenganxada aquest any. Ja sí, està. sí, ja s'ha sí. bueno, però, mira, al dia de Villarreal. però mira els que som, que no, encara ja. hi ha 250 tios que han tret entrades, sí. i ties, perdó, que la Marta s'enfada, i tu també. Eh? Eh, i, I al final, doncs, escolta, eh, hi han 250 i alguns més que es replegarem i tindrem 300 pericos allà. Però, allà. La però la gent va... Matat, que no té Exacte. la gent va pel sentiment o almenys jo a vegades he anat a l'estadi pel sentiment, no pels qui ve al terreny de joc. I és molt trist anar a l'estadi i anar desconfiat del teu equip. L'altre dia la prova és tant que guanyes a casa després de dos mesos i pico sense guanyar i era eufòria continguda. Allí no veies a ningú realment celebrant-ho de hòstia, tornes a guanyar després de... No, no, la gent... bueno, sí, tres punts, però... F... Era una bona hora, també, no. i, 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 la gent és la va castigar amb l'entrada. Clar, el desgast que has, el has exposat a la l'afició durant tota la temporada, aquestes alçades, ja pesa massa. I tornem a estar en el mateix de sempre que l'estiu, les renovacions, doncs, pues, aviam com van. Ah, aviam com van. Sutic Cram s'ha subscrit, mira, les renovacions també van bé, eh, perquè s'ha renovat per tres mesos i té una ratxada de tres mesos en Prime. Gràcies, amic, Sutic Cram. Eh, abans de Vicente, que si és o sí que si no és. No ho tenim clar. Bueno, la veritat és que tenim, tenim més clar que no és que què és, ah, però ah. Eh. vaja. Però que no és l'entrenador de futur, vull dir. Eh, anem a veure'l i a sentir-lo. Eh? A veure, perquè ha donat una roda de premsa, crec que ha acabat. I si podem veure'l. Mira, mira, com punten les coses. Avui està... Porta l'altre dia el mateix traje, no? I la... Ese look del cuello alto le va, eh? Sí o no? Sí, sí queda bé. El veig una mica seriós. A la millor superstició, si s'aferra això, ja... Empitza el tostón, diu ser Carlos. No, home, no, no. no, que queremos saber lo que dice. Igual avui sorprèn. Vinga, va. Vinga, va. va. Espera, que no el sentim. El sentiu vosaltres? No, no. Ojo, aquí no el sentim. Termis. Pots fer alguna cosa ah, que no és nostra. Que no és nostra. Que és d'ells, com deien abans quan la tele no funcionava. És d'ells. I s'aixecava un pare i li fotia un cop a la tele. Sí, ara, ara. ara, ara sí. I tenen però bueno, el futbol pues, és així de capritxós i moltes vegades entres en una dinàmica pues, que a vegades és difícil sortir. Ara han sortit d'aquesta dinàmica amb bons resultats i ja te diu que va ser un rival difícil. Eh? recorda la primera volta que per a poder guanyar-los el partit tingueren que fer quatre gols i això no, i això no, és, no és fàcil. Així que eh, després de guanyar l'últim partit, pues, com dia un tal Luis Aragonès, pues, tornar a guanyar. Eh, l'independència de, del rival que tingues, de la seva situació i, i de les seves característiques. Necessitem guanyar, volem guanyar i, i per això anem, sabem que va ser difícil i, i que el rival vol exactament el mateix que nosaltres. Seria bé un 3-4, eh? Perfecte. Molaria molt, oi? Sí, oh? Sí, Quique, davant. no. no diguis sí, sí, que no. Tornar a guanyar, bona tarda. Eh, I tornar a guanyar eh, a fora de casa, on sembla que a l'equip, és evident, que li falta la intensitat als resultats que ha tingut a casa com s'activa a un equip per tornar a jugar fora després de que això l'hem preguntat es... si quanta vegades Tenim, ja aquí experiència. Sí, veure, no. nosaltres intentem moltes vegades eh, fer el mateix que fem a casa no passa que els rivals pues, també no se lo cree nadie esto. la majoria d'ells no, no, no sempre és una regla que se complís eh, al 100% sempre està l'excepció però normalment quasi tots els equips normalment trauen més punts o prou més punts a casa que, que fora ja, yeah, Però aquesta diferència és molt bestia. Eh, no estàs eh? perquè ho estudi que el Jiménez de casa. Ens agradaria cas, eh? més punts i, i volem i necessitem guanyar eh, per a també tindre una estadística bona fora de casa quan la tenim a, a casa. Vale? Entonces, bueno, pues, a, ja dir, que jo crec que és una motivació un camp difícil, un rival que està en un bon moment, que a més té pues, característiques molt particulars. Se, de, de sí, un cap situar, difícil rival en un moment? Tampoc que, és això. 7 12. Que sí, ara sí, millora rara, però... que no serà molt, fàcil, però, home, Vicente, no fotis. No fotis, no fotis, sí, per l'amor de que... Déu, no fotis. Per cert, s'ha subscrit, eh, tenim un nou subscriptor, eh, que és el Jordi Etka, Jordi Etka, s'ha subscrit en Prime per dos mesos, gràcies, Jordi Etka. No, no porta dos mesos eh... amb nosaltres. Ah, perdó, perdó, ui, soc tonto. No, jo no jo ho sabeu ja. El partit contra el Getafe va ser molt bo, sobretot jo crec que hem destacat també a nivell defensiu. Com molt bo, tampoc, no? Un bon plantejament. Es va... Sí, si ja no, feia, no lo comemos todos. Es va notar doncs, un espanyol que, a més a més, va defensar amb la pilota. El plantejament que tens pel següent partit contra el Llevant, entenc que anirà per aquesta, per aquesta branca, però haurem de veure alguns canvis bastant importants de cara al partit, en, sobretot en situacions defensives. bueno, eh, jo estic d'acord que l'altre dia se va fer un partit molt seriós. Eh, Vinga, doncs, va, farem. que lo compro. Sí, sí lo Bons en, en totes les facetes del, del joc. Eh, com sempre dic, i més particularment en este, en este equip, quan una vegada acaba el partit i l'has guanyat, aparentment pot ser més fàcil o pareixer més fàcil de lo que realment era guanyar-li al, al Getafe, per, per moltes coses. I faré molt bon partit i va ser molt merescut la, la victòria. Eh, ara el rival eh, pues doncs és un rival diferent. Eh, podem pensar... On hi ha gent que pot pensar que en algunes coses similars, per, per això també del, del dibuix, però a pesar de tenir un dibuix semblant, no exactament igual, eh, el treballant de forma diferent, no? Entonces, cada rival te demana unes coses, eh, tens que, eh, pues, tenen aparè que aparèixer determinades coses diferents però sempre partint d'una base, no? I la base que necessitem és la mateixa que necessitarem l'altre dia en Getafe, o sigui, sea, en casa contra el Getafe o contra el seu, qualsevol altre rival. A partir d'ahí, pues, tot el demés. Molt bé. Xucorbita aquí diu, jo també m'he suscrito i que... nadie m'ha felicitat. Mire a escuchar sí, al... No li dic a okay, què, perquè és una desconsideració hacia el pelo d'una persona, que no bueno, és el tema. De... Eh, <laughs> o la falta de pelo. Xucorbita, eh, gràcies per estar amb nosaltres. Pots anar també a escoltar qui vulguis, que no passa res, que aquí tots quedem. I Riker, treta... I Riker... Reiger, nivel 3, por tres meses te caben y que toman unos atrás, ¿no? A la Furgoa, ¿no? Pórtale aquí, no, pero pórtale un día al Reiger. Reiger, envíe un mail o algo que te aportaré un bueno, momento aquí y después no a la Furgoa. Venga. Fútbol, ¿no? Yo creo que en todas las facetas de, de la vida, pues creo que pasa un poco lo mismo. Eh, lo que cuesta tanto ganarte con mucho trabajo, pues eh, en un mal día pues lo, lo puedes perder, ¿no? Y, y al final, pues esa exigencia es la que tienes que tener y esa responsabilidad de intentar no, no tener eh, pues esos malos días eh, para lo que cuesta tanto ganar no perderlo de forma tan, tan sencilla así que bueno Venga, que como, va, vamos acabando Vicente dices, eh, me costa que no ¿Sabes una cosa mira os lo explicaré no, no al, número, al, eh, y una cosa al a... los americanos vale wrap que... it up es decir envuélvelo eh, envuélvelo eh, o envuélvelo Vicente y, wrap it up es, y, es decir y, ves otra, acabando Falol ya estás preguntando para factius que, eh eh, afectivos. Sí, parcaleros y continuaría. Sí, sí, no, no, ah, mira, es el cuadro lo lo sin lo que. Pero ha y... editado. Pues no, no, el no. No no. Ha David López hasta vez. Ah, mira. Que eso no que no Que eso sí que es, que es novedad. No o sea, mejor me está diciendo cortarlo ya por caridad. El, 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 el calificativo que, que quieras porque realmente al final jugamos para para ellos y nos gustaría que estuvieran siempre contentos y eso pues evidentemente es mucho más fácil si das un buen nivel y si ganas correctamente, exacto. Venga, va, última, última. Si no es Fallo. Segunda cuestión. La, ah, no, no. no. Va después no. De al Josete. Es que me cuesta ya, ya, ya seguir. Lo mejor para el vestuario es estar aislado de todo y poder centrarse en lo más importante que es jugar cada partido. Pues ya has, ya has, contestado, ya has contestado la pregunta. Perfecto, pues ahora. Los rumores de venta al vestuario no lo afectan para La has la, contestado la, tú la pregunta. Nosotros tenemos que Los estar rumores no lo afectan. Eso me agrada. Mira, sí. los de, rumores de, de venta de semana, no afectan. Gracias. Que, es que si afectes, ya pueden tancar el chiringuito por la ¿la ¿la favor no, pero es que ahora palmaré mi dirás, es cosa? que los rumores de lo que se ha hablado toda la semana han afectado estoy sí, sí. sí, ya lo sé yo seremos unos tóxicos ¿tú? ¿Tú? Va, parte ¿tú? ¿tú? de sanguíneos tóxicos. Última hola Vicente qué tal buenos días yo quería preguntarte un par de cuestiones cómo estás de baja y qué tal están Manu Morlanes y Avil López buena bueno pues habrá que esperar mañana tenemos entrenamiento antes de salir de viaje y, y bueno, eh, es verdad que prácticamente, eh, pues quitando de, de Gori, si no me equivoco, o si me, me dejo alguno, eh, prácticamente, por Estoy ejemplo, hoy bueno. han entrenado todos, pero siempre hay jugadores que aunque entrenen pues, eh, durante la semana algún entrenamiento, pues van con algunas molestias. Eh, hay que medir si realmente están para poder ayudar o para poder aportar. Hay que hablar con, con médicos, hay que hablar con, con el propio jugador y mañana decidiremos. Pero es posible que alguno de los que hoy han entrenado, pues no no estén en, en el partido del, del fin de semana. Y digo, vamos a, vamos a esperar. Pero bueno, en principio o sea, de para verdad, decir esto, recuperando a unos sí, otros y otros no y esto ya veremos. Morlanes es, que es positivo, in, David está en parte no me está el entrenamiento. Efectivo, Va, entonces, una, digamos, una en, mes, una no un mes, una mes. Pues siempre somos mejor equipo, sin duda. Venga, última. Y mi segunda cuestión era recuperando una pregunta de un compañero. Eh, el otro día se hizo un buen partido contra el Getafe. El equipo dio la sensación que se quitó un peso de encima después de una, de una mala racha. Y uno de los jugadores destacados fue eh, Fernando Calero. No sé si tendrá continuidad. Eh, ¿Cómo lo vio usted? Él reconoció que fue uno de sus mejores partidos para la camiseta del español. ¿Cómo, cómo lo vio? Gracias. Bueno, en primer lugar, yo creo que Fernando. La temporada pasada, evidentemente, en un escenario y una categoría diferente, pero la temporada pasada en general estuvo a un nivel altísimo. Y yo creo que, no sé si mejor o, o igual que el partido del otro día, pero yo creo que hizo muchos partidos de ese, de ese nivel la temporada pasada. Lógicamente, no tiene la misma repercusión hacerlos en primera división que, que, que en segunda división. Y este año, insisto en lo que dije el otro día, eh, eh, por desgracia para él y para nosotros, eh, los partidos que ha participado. Eh, siempre lo hizo por la necesidad de, del propio equipo, no porque él estuviera en plenas condiciones para poder aportar, pero siempre quiso ayudar y eso fue en contra de, de su propio físico. Entonces, no, no hemos podido tener en muchos momentos de la temporada en disposición de poder. ...jugar en plenas condiciones, el otro día lo, lo, lo hizo... Y, ...y bueno, nos alegramos de que hiciera el partido que hizo... ...la verdad que estuvo, estuvo muy bien... ...a partir de ahí, pues bueno... ...pues esa tranquilidad que le da al entrenador... ...saber que, que tienes otro jugador... Eh, ...de ese nivel... Eh, ...para poder contar con él... ...y lógicamente... Eh, ...al final nosotros tomamos las decisiones habitualmente... ...de que un jugador entre o salga de, de la alineación... ...pero muchas veces... ...por no decir la mayoría de ellas o todas... Eh, esas decisiones van en función del rendimiento eh, que ellos van mostrando en cada partido. ¿no? Entonces, todo lo que sea que un jugador eh, tenga ese rendimiento, pues le acerca mucho más a, a tener continuidad. Esa es la realidad. Entonces, bueno, ya veremos eh, mañana, ya veremos el fin de semana, pero tiene las mismas posibilidades que tienen el resto de poder jugar de, de, de inicio sin ninguna duda. Pero ya digo, estamos tranquilos porque sabemos que tenemos ahí varios jugadores. También recuperamos ya a David, aunque va con menos... con menos ritmo, con lo cual tenemos ahí eh, pues eh, cuatro jugadores de mucho nivel para, para poder elegir. Gracias, Carlos. Es el turno ahora del Sergi Andreu. Sergi. ¿Vale, vale, perfecto. Doncs pues... va, si voleu ja. Irzinov. Molt bé, Inaf is Inaf, com deia la cançó. Xurcovita, yes. bueno, és es que va més ràpid ell que la pròpia plataforma. No, I a les 14.02 ens ha saltat ara que s'ha tornat a subscriure en Prime. Ah, mm. vale, Surcovita, és per això que no l'havíem dit Clar. res. Xurcovita, ja te l'he dit jo abans també. Eh, però. Molt bé, escolta, tenim un periodista que parla del llevant, que coneix la seva actualitat i amb ell hem volgut parlar per saber la darrera hora. Eh? Es tracta de l'Álvaro Aro, que és periodista de Mundo Levante no. No el tenim? Oh, el teníem, eh? El teníem i, no, i, i ha caigut. No sabem què passa. Bueno, escolta'm, doncs, quan el recuperem seguim en la conversa i podem parlar de per saber exactament quina és l'última hora del llevant, de l'equip Granota. Eh, mm, bueno, doncs, eh, espera, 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 que te vuelves loca. Esta... Mira, mira, mira. És es que és igual, millor, no millor no dic res. No, no, és que la, la Marta m'empieza no a ser dic així. Millor no a fer el Kung Fu. No facis el Kung Fu, Marta. Si tenim que dir alguna cosa amb els nostres companys termis i, com, i companyia, els hi comentem, però és que si no s'hi fem, surt una mà per aquí, la teva mà, <laughs> saps? Tu no ho saps, Marta, però jo ho veig. Yeah. Surt la teva mà aquí fent coses al mal mòbil i llavors és terrible. I jo et dic que crec que són millors les meves mans que les meves paraules. Bueno, vale, sí. vale, vale. Pues bé, millor, millor, d'acord. Vinga, vamos a fer un... Vamos, anem a donar una mica d'espai de moment als nostres companys perquè puguin acabar la connexió amb l'Álvaro Aro i a veure si la podem tenir i la podem escoltar. En qualsevol cas, eh, les paraules de Vicente, què us semblen? Per mi, personalment, si Calero no juga seria un gran error, perquè vens d'una dinàmica encaixant molts gols i un partit que aconseixes guanyar, deixes la porteria a zero i veus un jugador que et dona més tranquil·litat en defensa, et treu bé la pilota i, i s'associa bé amb els seus companys, i a més anant al camp del QE amb les necessitats que tenen, és a dir, que deixaran crec, eh, certs espais, sobretot quan comencin a necessitar marcar algun gol, jo crec que tot el que és si jugar amb Calero seria un error. Jo tampoc ho tocaria massa, ja que vens d'això, que encaixaves molts de gols, i potser és una coincidència, però l'altre dia no em vas encaixar cap i coincideix que Calero va fer un bon partit. No fem gaires experiments, deixeu-ho així, aviam com surt... Potser el l'Ele necessita ara jugar amb Calero i no amb Sergi perquè hi havien de ser justos, perquè eren evidents que hi havia coses allà. Molts errors eren... Molts gols eren errors seus, perdó. I per tant, jo tampoc ho tocaria massa, la veritat. I amb les altres línies del camp tampoc faria cap cap. No, és una manera jo, de donar ja, confiança, no? Jo primer de tot, o sigui, després d'escoltar la roda de premsa, ostres, sigui, com trobo a faltar les rodes de premsa, per exemple, de Javi Clemente? Perquè... <laughs> Buah, bueno, és es que jo era tot otro rollo. O de Guirre. Però, però de tant en tant, alguna oh, d'aquestes. Guirre, Guirre, Guirre era molt divertit. I, molt divertit. I després, oh, clar, al final, quan uh, les coses funcionen, ja dintre del que cap l'altre dia va funcionar, doncs, has de donar continuïtat. Calero va fer un gran partit. Si ara el sentes és enviar un missatge, diguéssim, que hi ha 11 titulars i els altres jugareu quan falti algú, llavors jo mantindria Calero. Jo igual, si tingués que tocar alguna cosa, tocaria alguna banda, algun extrem, perquè el llevant té segurament les dues baixes, les dues laterals, llavors, igual un Lix Vidal només amb vocació ofensiva, igual doncs, pues, me la jugaria i el posaria una de les dues bandes. És l'únic canvi que faria, la resta ho deixaria. Sí, i vosaltres? Sí, podria ser. L'únic que, clar, veig que realment en els últims partits, tant Sevilla com Getafe, en eh, Villarreal, és que ni el conto, eh, Villena i... Herrera, a mi m'han agradat bastant, sobretot l'últim dia van tenir minutets que bueno, sembla que estiguin despertant una miqueta d'aquest estat en el que venien. Jo crec no, que t'estan sí. aportant, eh? Mm -hmm. Sí, aporten, i com que són jugadors mm -hmm. també una mica corpulents, i vas de jugador així, tot això, perquè clar, els Pedrosa, tots aquests sí, són baixets... No, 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 crec... L'únic canvi seria l'eix per donar més velocitat, sí, perquè al final... El, podria el nostre... ser. Jo, jo veig la, la figura de l'eix, però segurament, depenent de com va el resultat, i, I abans, no? I fe, fer el canvi abans. És a dir, perquè jo l'altre no, dia... Els... Abans que és el 87. No, no ah, sí. el 60 ah. o el 55, no? Però sí que jo trobo a faltar, i jo crec que ho hem experimentat els darrers partits a casa, inclús en la victòria contra el Getafe, no tenim contraatac. No. No tenim contraatac. No recordo un contraatac d'aquest equip des del gol de Vilena al camp de l'Atlètic Club i aquells errors de Volei a principi de temporada. És que des jo des de no que... recordo cap contracop. Des de que ha desaparegut Volei... Claro, el problema és es que després volei, o sigui, les passades llargues a, a, a l'espai li anaven molt bé, després agafava la pilota i ens desesperava a tots, no? Però no tenim cap jugador que marxi a l'espai. No hi ha cap. Cap. Eh, Raül Tomàs no ho sap fer això perquè o és l'Eno, o inclús la seva primera tendència és rebre la pilota, fer el regatito, no sé què, que això a mi m'exaspera I... bastant, però bueno. Però eh, Puado és l'únic que teòricament podria fer això, i tampoc l'hem trobat en profunditat. Perquè està a cau, de fa, fa sí. tanta ajuda defensiva... I, que, i a Puado, com l'estem trobant, són enfogonats fogonazos seus propis de jugar i córrer amb la pilota, perquè sí que ha arribat que hi ha algun gol ha arribat, doncs això, per Puado correm per la barra, imagineu-vos, aquests no... partits, segurament sempre hi ha aquest aia al cor de dir com ens marquin el primer, o inclús el que va passar contra el Barça, desgraciadament, no?, però és que realment... No, no hem donat aquesta sensació de perill a la no. contra. Jo crec que això, en, no. en els rivals, si també veuen que et pot caure el tercer, o el segon, o no? el que sigui, ostres, ja dones un missatge diferent i fa que, que poder no t'ataquin tant, no? Estem intentant tenir eh, contacte amb l'Álvaro Aro, periodista de Mundo Levante, amb qual havíem pactat. No sabem què li passa, <laughs> perquè no sap eh, obrir el nostre enllaç, que normalment enviem a tots els a tots els, eh, bueno, totes les persones que participen aquí a través de videoconferència, no és tan complicat, però pel que sigui doncs aquest nano, que és un nano jove, no l'Àlvaro? Uh -huh. pues, sí. no, no aconsegueix eh, obrir-ho i, i és molt complicat. Però en qualsevol cas, doncs, esperem, encara no hem perdut la paciència, si no intentarem tenir-lo, eh, Guillem, per, per línia telefònica, si no podem tenir-lo, el agafem per telèfon i ja està, perquè si no podem tenir-lo, és millor això, perquè estem a punt d'acabar el programa. Estan o sigui, de mascletar a València, eh? no sé... Potser és això, que no sigui la, les <laughs> Avui falles. Avui comença ah, festa ai. grossa. Com estan les falles, tot falla. Què més? El, els dos únics gols, de... ahir, ahir ho, ho mirava, els dos únics gols d'RET fora de casa han sigut a la comunitat valenciana, eh? Sí. Vull dir, al camp de l'Elx i al camp del València. M'has Va, si tenia... mirat també els pals, ja, que ho portaves, ho vaig veure l'altre dia, ja. Set pals, de nhi do eh? Però vaja, i és el segon també més forats de joc, vull dir que RET, jo crec que està encapçalant pràcticament totes les classificacions de primera en quant a sí, són, sí. no? xuts de porta, forats tanc. de joc, pals, gols, Etcètera, etcètera, per tant, a si tenim també la sort que porta ja un parell de partits. I ara que hem parlat de voler, ja ha sortit una mica així, Vicent, t'he dit que el de la venda no afecta el vestidor, que no pensa... Hòstia, voler jo crec que deu pensar molt eh, el pobre... Sí. sí, jo crec sí. que és el que, ah, que sí. més preocupat Home, ho de vostè. Home, s'ha de de Niñas, les maletiques preparades, pues, per si acaso... <laughs> como venga el americano. No, com venga el americano, no... Igual, a ens portaran? També ve aquestes ja, ah, coses, sí, eh? Sí, sí, aquí ja, ja que no sé. comences a seguir jugadors. Sí, sí, I aquests sí. americans volen José Luz i Brian Olivans i companyia, o no? És es que, no. És, que, és que, a veure, és que ara mateix, una de les raons, i ho vaig dir ahir, perquè es pugui d'alguna manera aconseguir la salvació com ja ningú dels que estem a la taula i dubto molts que, els que estan també al xat i ens escolten pensi que aconseguirem res més i també reconeixem les places que donen premi estan caríssimes no com aquella temporada eh, clar hi ha un lío important que, que ja està bé que resolem la permanència perquè mira, director esportiu Rufete, qüestionadíssim per tothom no té contracte Durant, crec que també acaba sembla que sí. Ojo, sí. Eh, la nova direcció, si hi ha un canvi de propietat del club, veurem què passa amb aquests professionals, però clar, difícil que puguin continuar. Eh, L'entrenador, que l'afició majoritàriament no el veu com a entrenador per donar i per créixer. És així. I, o sigui... sí, sí. I en teoria acaba el que té l'opcional. Exactament. Uh -huh. eh, bueno, Algo més? És, ah, que, uh, oh. és que ho Compte, tenim. Eh? Ah, i després, Compte, clar, compta. jo et pregunto també, perquè per exemple, jo recordo que quan es deia el, bueno, es va, va sortir la notícia de José, l'ús deia una de les, d'alguna manera, les avantatges que tenien competitives respecte a Celta i de València, és que tots dos equips per exemple, Celta no té, no sé si ja el té el director esportiu, però no el tenia, havia perdut director esportiu uh -huh. amb el qual havia fet el Nexa amb Minyambres que no ha anat allavant que no ha no anat allavant i d'altra banda doncs el València també estava amb els seus lius del València, que sempre tenen lius i això també semblava que podia donar un cert avantatge a l'Espanyol, però pues, l'Espanyol estem igual perquè ara, per exemple, José Lu eh, si li llama Rufete i diu oye, pero tú vas hasta el año que viene o cómo va esto? Claro. Sí, sí, Té pot... com a opcions d'estar en l'espanyol que És una situació complexa, eh? L'altra <laughs> cosa és que, és que, es, que, havia, eh? es vulgui demostrar sí. també des de la part de la direcció esportiva que s'estan avançant amb, amb certs moviments o no, però vaja, és que és una situació que s'ha d'anar en compte. No, per tant, i, i, assegurar, la assegurar la quan abans la permanència... Bueno, és l'estiu de la revolució. No, però I... a més, l'estiu de la revolució i al final el que és una venda, si al final passés alguna cosa... Això és molt lent, perquè han hem viscut diverses oh, que estaven sí, sí. fetes Mitjant, i, esta i, i al final sí, sí. no es van tancar. I el al gener ja hi havia un, aquí, hi un, un inversor també que volia i sembla que està, però mai estan, perquè és molt complicat. Llavors, clar, això vol pot anar per mesos. O sigui sí. que Igual no s'arriba ni per planificar. Ara mateix està tot en l'aire i per això, si està tot en l'aire, que els professionals facin la seva feina, que guanyin dos partidets i, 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 i també, però sobretot els dos per estar tranquils, perquè si s'ha d'obrir el meló de tot això, millor que estem ja tranquils a primera divisió. A veure, eh, tenim l'Àlvaro Aro, però no el tenim per videotrucada. De tota manera, sí que el podem tenir doncs, per trucada telefònica, com tota la vida. Eh, ens escolta ja. Álvaro, com estàs? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Pues muy bien. Lástima que no te podemos ver el rostro porque ha habido aquí un poco de problemas técnicos, pero no te preocupes. Vamos a centrarnos un poco en lo que nos ocupa, que es este partido entre el, entre el Levante y el Español, esta visita a Orioles. Eh, ¿Cómo está el Levante? Lo cual de alguna manera es mucho decir teniendo en cuenta que es una temporada absolutamente negra para el equipo Granota. Bueno, lo cierto es que dentro de lo mal que han marchado las cosas durante toda la temporada, veníamos de unas semanas donde el Levante parecía que tiraba hacia arriba, ¿no? Eh, justo en un partido tan complicado y donde incluso se hablaba, ¿no?, de cuántos goles iban a caer, como era el del Wanda Metropolitano, pues finalmente el equipo sacó todo el carácter que no había tenido durante prácticamente el curso entero y sacó un 0-1 que le dio alas eh, al cuadro de Alesio que posteriormente sacó también un empate más que provechoso ante, ante el Celta del Y digamos que el punto de inflexión definitivo se da contra el Elche. Eh, la pasada jornada eh, 3-0 en casa, en el Ciutat, con el público también reenganchándose al equipo, que era una cosa muy importante porque el levantivismo estaba prácticamente cao y sin ganas casi de encender la tele. Por lo tanto, ese 7-9 eh, que había conseguido el Levante en esas tres jornadas le daba muchísima fuerza para lo que venía. Y es verdad que esta última derrota en San Mamés, eh, pues digamos que corta mucho las alas y nos pone de nuevo en nuestro sitio, pero eh, lo cierto es que ahora quedan dos partidos en el mes de marzo ante Español y ante Osasuna, donde yo creo que, que el Levante está muy motivado y donde si saca buenos resultados va a estar metido en la pomada. ¿Tú qué? O sea, la gente de, del Levante confía todavía en la salvación, o sea, no es un tema de decir, oye, vamos a pelear y quedar lo más arriba posible, sino que realmente piensan que se puede salvar el equipo. Hay división de opiniones. Esta semana, de hecho, hemos estado haciendo muchas encuestas y la cosa está fifty fifty. Al final, eh, veníamos de una racha eh, donde, bueno, la victoria en Mallorca solitaria, ¿no? Con ese 2-0 en el Ciudad, pues digamos que cortaba esa racha de, de partidos consecutivos sin ganar histórica en primera división y parecía que era entonces cuando el equipo, pues, al que le temblaban las piernas, ¿no? Que, que sin duda estaba muy, muy fuera mentalmente de la competición se iba a reenganchar y, y nada más lejos de, realidad, de la realidad. Vinieron de nuevo jornadas muy malas y la gran mayoría del levantinismo había dado ya por perdida la temporada. De hecho, se hablaba de que bueno pues eh, se comenzase ya a preparar el terreno de cara a la segunda división, eh, de que el, ahora el levante tenía muchos meses de ventaja pues, para montar un proyecto y volver cuanto antes a primera. Y cuando menos lo esperaba el levantinismo eh, en ese partido ante el Wanda, digamos que volvió un poco eh, la expectativa más que la ilusión. Luego, ante el Celta, pues el equipo de nuevo hizo un buen papel y ante el Elche es cuando realmente el levantinismo de nuevo volvió a confiar. Ahora, pues mmm, estamos en esa situación delicada en la que parece que una derrota nos hunde de nuevo y una victoria, pues hace que volvamos a confiar. No es todo muy regular en cuanto a sentimientos, pero ahora mismo eh, hay muchos levantinistas que de nuevo se han reenganchado el equipo y confían, sobre todo en este mes de marzo, yo creo que está la gran esperanza. En que el Levante al final, pues vaya vaya a conseguir salvándose al final. Equipo hay, el problema que ha tenido este Levante es sobre todo a nivel mental. Yo creo que allí eh, es una situación que conoceréis más que de sobra, ¿no? En el último descenso del español, donde tenéis una plantilla, pues para quedar fácilmente en mitad tabla y que sin embargo, pues la bola se fue haciendo más y más y más grande hasta que el equipo finalmente bajó. Yo creo que al Levante le ha pasado algo similar. Y eh, se confían que ahora sean los propios futbolistas los que lo saquen adelante. Totalmente, te doy la razón porque lo que yo dije cuando vine al Levante es: eh, el Levante es el español de, de hace dos temporadas. Eh. Uh -huh. Es lo que, lo que pensamos todos y es así. Eh, pero de todas maneras, te quería decir que hay una vieja cuenta pendiente porque esa sensación de que de alguna manera pues eh, estás sacando la cabeza y que después pum viene alguien y te la baja. Eso es precisamente lo que le hizo el levante al español eh, justamente después de la, de la pandemia, cuando se reanudó la liga, se reanuda con un partido contra la Alavés, el español lo gana. Parece ser que, hombre, pues a lo mejor sí que hay alguna posibilidad. Vamos a campo del Getafe, hay un 1 a 1, y después viene el, el levante en casa y nos gana 1 a 3. Eh, yo no sé si de alguna manera crees que eso puede estar en la mente también de los jugadores del español. Hay algunos que estaban en ese partido, ¿eh? muchos. Uh -huh. ¿Te refieres al, al intercambio de, de posiciones? ¿El hecho de que ahora sea el español el que puede. El que puede ajustarle ¿sí? las cuentas al a Levante. Pues entiendo que el español huele sangre, eh, <laughs> la verdad, siendo el Levante colista y, y dependiendo tantísimo de cada partido, al final, pues el Levante lo que afronta es un matchball semanal. Por lo tanto, mmm, siempre existen esos nervios, ¿no? Este Levante, al final, es un equipo. Que empezó la temporada muy mal, acusó muchísimo el mal tramo final de la temporada también anterior, donde el equipo después de caer el semis de Copa se dejó ir totalmente, y llegó un punto en el que cada vez que este levante encajaba gol. Eh, se venía totalmente abajo o le podía la situación. Si viene más lejos, el, el ejemplo claro lo tenemos en el último partido que disputaron Español y, y Levante, ahí en Cornellá, sí. un partido que, en el que el Levante incluso consigue remontar y ponerse por delante, pero que en cuanto empieza a recibir goles, eh, en cuanto Javi Puado marca ese tres dos, eh, si no me equivoco, sí. creo que iba por ahí el tanteo, el Levante directamente se viene abajo. Por lo tanto, eh, están siempre los nervios a flor de piel y muchas veces ese es el problema que tienen los futbolistas. ¿no? Cuando un equipo está acostumbrado a pelear por la media tabla y le cambian el objetivo totalmente, como es ahora el, el salvarse casi en extremis, hay muchos jugadores que esto les viene grande o que no están preparados para competir por una situación así. Por lo tanto, yo creo que si el español sale, sale a plantear un, un partido agresivo. Y sobre todo se lo cree y se encuentra con un levante con dudas, puede hacer sangre, y, y bueno, yo creo que ahí sí que podríamos hablar de un punto y final prácticamente definitivo a la temporada. Pero claro, está si la está así el tema. Si el levante gana, eh, se va a venir arriba más que nunca, y si el levante pierde, se va a venir abajo totalmente, yo creo. Eh, de, eh, perdón, Jordi. Hola, bueno, soy Jordi. Por lo que dices, Hola. todo pasa por el partido este es. Quedan muchos partidos, pero esto sí que puede decir que para vosotros es una auténtica final. Si ganáis, hay opciones, si perdéis, se complica. En el español estamos acostumbrados a situaciones de estas. Cuando estamos así con el agua al cuello, eh, hay llamamiento, la afición sale de donde sea y el campo respira un buen ambiente. ¿Preparáis en Cerrona? ¿Preparáis ambientazo para recibir al español? Bueno, entiendo que sí. Todavía no hemos conocido si la Grada Animación, en este caso Levante Fans, eh, tiene preparado algún recibimiento, pero en su día. Sí que se hizo ante, ante el Mallorca y posteriormente también hubo un gran ambiente en el partido del Elche y lo cierto es que el Ciutat ahí juega una baza muy importante. Porque en las malas es verdad que, que es un estadio que, que muchas veces, digamos, que, que no consigue alzar la voz no y muchas veces pues se deja llevar por el pesimismo, pero en las buenas es un campo que aprieta muchísimo y, y me da a mí que si la afición ese día se deja la voz, como lo hicieron en el partido ante el Elche, donde empujaron en todo momento pues eh, tiene, tiene pie y medio en la victoria puesta el Levante. Uh -huh. Buenas, ¿qué tal? Soy Marta. Yo quería preguntarte, estamos especulando mucho, evidentemente tenéis jugadores de, de mucha calidad, de hecho lo hablábamos durante la semana, de Frutos eh, nos hizo lo que quiso en el partido de, de la primera vuelta aquí. Eh, hablamos concretamente del comandante Morales. Parece que se está especulando que si está apresurándose para estar, no estar. ¿Vosotros tenéis confianza en que pueda llegar a, a este partido? Yo sí, porque Morales es un futbolista que, que habría que donárselo a la ciencia. Eh, al final está hecho de acero el comandante. De hecho, en los siete años y medio que lleva en el primer equipo, jamás se ha perdido un partido por lesión. Y eso que se ha lesionado, que no es lo mismo. Al final han salido partes médicos de Morales, ¿no? Con incluso dobles esquinces de rodilla. Eh, pues a lo mejor estamos hablando de que sale el comunicado el martes y parece que va a estar un mes fuera y el siguiente sábado está jugando de titular, en, eh, pues, en Liga. Por lo tanto, eh, lo cierto es que no se sabe muy bien qué va a pasar con el comandante. Salió llorando incluso del partido, la imagen era desoladora. Incluso pensábamos muchos que ya se había acabado la temporada para él, pero nada más lejos de la realidad. Eh, ahora eh, se ha descartado eh, finalmente que tiene una rotura o una esguince. Eh, os leo, bueno, de hecho tengo aquí el comunicado médico, lo que tiene es una fuerte contusión en la meseta tibial de la rodilla izquierda. Un golpe, y vaya. pues se descarta efectivamente, no deja de ser un golpe más fuerte que, que otros, pero es un golpe. Y Morales está loco por, por, por jugar. Los que están siendo prudentes son los servicios médicos que le dicen: frena, por si acaso, porque preferimos perderte un partido o dos antes que recaigas, ¿no? Pero Morales va a curar hasta el último momento. De momento está entrenando de forma individual y no se descarta en ningún caso que vaya a estar en la convocatoria. De hecho, yo me mojaría con que sí que va a estar. Yo creo que igual está, pero de ahí a estar el de titular ya es, ya es otro aquel, ¿no? Porque claro, si, si realmente está a día de hoy, que estamos a jueves. Entrenando al margen del grupo. De una de Maosie, sí, eh, Uy, claro. es que si no sé qué sería ya, ya no te digo de hierro, pero Superman seguro. Claro. No sé, no, Y si volvía a comentar alguna sí, cosa. Sí, yo, yo te quería preguntar, eh, soy Aitor, sobre un poco el, el, el dibujo que puede plantear eh, el técnico Alici, ¿no? para este partido, porque es cierto que, que parece que ha cambiado un poco su dibujo en los últimos partidos, le está dando cierto resultado, no, no tanto el día de contra Athletic Club. ¿Crees que será un levante que va a ir a buscar al español o que esperará un poco y saldrá a la contra en este sentido? Yo creo que va a ser un Levante que vaya a buscar al español, como en su día se hizo contra el Elche. Al final, lo único fijo que yo creo que tiene este once de, de Alessio Licci es la defensa de 5, es algo donde es una parcela del campo donde está apostando y le está saliendo bien. Pese a que los primeros resultados con ella no fueron buenos, sí está claro que yo creo que va a continuar con esa defensa de 5. Luego más tarde está la duda de cómo va a confeccionar el resto, porque en unas ocasiones ha planteado un 5-3-2 eh, ...apostando más por el control del medio campo... ...o como contra el Elche y como contra el Athletic... ...un 5-2-3, eh, pues teniendo a dos figuras en el medio campo... ...y formando ese tridente Morales-Royer de frutos... ...entonces la duda, yo creo que va a estar ahí... ...si os tuviese que, que avanzar, el que yo creo que va a ser un 11... Eh, ...que podría sacar Alessio, yo creo que Dani Cárdenas... ...ya va a ser fijo en lo que queda de temporada en, en la portería... Es difícil mojarse en algunas posiciones, ¿no? Porque hay futbolistas que están en duda. Yo creo que en la defensa es donde menos, eh, donde menos incógnitas hay. Al final Jorge Miramón está, está sancionado, cumple ciclo de tarjetas, así que me parece que va a ser marc Vil el, el lateral derecho, un futbolista uh -huh. que, que, por cierto, conoceréis bien, que sí. es, el sí, sí, es ex que es el sí, sí. español. Y que, bueno, tenemos la suerte ahora de contarlo aquí, porque a mí me parece un chico con un futuro tremendo. Luego, la línea de tres centrales eh, me parece a mí que se va a mantener con Martín Cáceres, Duarte y Robert Pierre. Se están entendiendo bastante bien los tres. Y en el lateral izquierdo se mantendrá Son Hidalgo, que es la gran sorpresa, ¿no? Era un futbolista que en su posición natural, que es la del perril derecho... Parecía que no tenía el nivel de primera división y ahora, justo en la banda contraria, es donde está sacando mejor rendimiento. Nos ha sorprendido a todos. Yo creo que incluso al propio Alessio, por lo tanto, lo mantendrá ahí. Y a mí me parece que va a apostar por eh, un medio campo de nuevo con dos futbolistas. Uno 100% es Pepelu y luego ya hay que ver quién la acompaña. Yo me mojaría por Malsa. Y Malsa. el presidente de, de ataque, pues eh, en este caso habría que ver si llega Morales, eh, que lo dudo, o que si sale será de suplente. Pues a mí me parece que Roger y De Frutos van a ser fijos y luego a ver si se moja quizá por Dani Gómez en la izquierda o por Enis Bardi, porque Bardi es un jugador que puede jugar en el franco izquierdo y caer al medio campo, que es una cosa que le gusta mucho a Lesio, ¿no? Para no terminar de renunciar al medio campo. Al medio. De todos modos, tengo dudas de si finalmente llegará a campaña. Es otro de los nombres propios, va a forzar para llegar. De hecho, ha estado ya entrenando con el equipo y va a ser importantísimo. Si está para jugar, saldrá de titular. Perfecto, es Muchísimas gracias, Álvaro, eh, por haber estado hoy con nosotros. Lástima que no hayamos podido tener la, la llamada telefónica, pero en cualquier caso, te agradecemos que hayas venido aquí a darnos la última hora del equipo Granota. Y, y bueno, nos vemos el sábado y que, y que gane el mejor o el que lo busque más, que eso también, desde luego, contará mucho. Álvaro, adelante, muchas gracias. Muchísimas gracias, un placer y suerte para el partido. Molt bé, doncs hem escoltat a l'Àlvaro Aro, eh, que ens ha donat l'última hora. Tenen ganes, eh? Jo crec que estan de la cofradia del clavo ardiendo. O sigui, s'estan agafant a, a l'última que poden. Està claríssim. És, és el que... I és normal. Ara, nosaltres també estàvem així, no, eh, Jordi? I quantes vegades. I, no, i, i aquell dia, aquella no. vegada, aquella. aquell partit que ens va fer molt de mal, perquè jo aquell partit que vam perdre va ser quan m'ha donat compte dia. que estàvem massa sí, a segona, segona. Jo, jo, jo també. jo, jo aquell dia vaig anar al camp a premsa érem quatre, i la sensació de l'inici del partit és que la sensació del club, perquè no hi havia gent, sí. és, que esta... no, és que estàvem salvats abans del partit. Abans del partit, abans del partit sí. bueno, que anàvem, que... Com a, que a que salvar anàvem per salvar-nos perquè havies guanyat a la LB, havies... i la batacada va ser tan gran que, que ja no vam superar-ho. Està clar, està clar. Esperem que això doncs, ara canviï de bàndol. Ho sentim pels anotes. A mi no és un equip que em caigui malament, tot i que els seus colors no m'agraden però els hem de guanyar i estaria bé que el segon partit a fora de casa, justament que guanyem també fos al lloc, a València vaja, a la mateixa ciutat on vam on guanyar el primer Ho hem de deixar aquí, amics perquè queda un minutet per les dues i mitja Gràcies Isaura per estar amb nosaltres a Gràcies Aitor, gràcies. gràcies Jordi a eh, Tenim alguna promoció, Jordi, o no? Aquesta setmana no, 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 perquè juguem fora. La setmana que ve tornem. Tornem, tornem a, a, a la càrrega. Perfecte, doncs això és el que farem. Nosaltres ara fem una petita pausa, seran les dues i mitja, però encara el senyor Guillem Termis tendrà temps per eh, el seu temps afegit. Som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado, adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. La de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te en ememorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, Mambo Italiano. Ei, hey, Mambo, Mambo Italiano. Go, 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 you mixed-up Siciliano. All you calabrazy do the Mambo like a crazy with a... Hey, Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Like ¿Agrada, agrada? Una ¿La grada la grada? Don Sesli una hullada a nuestra boutique online 3.w.LagradaOnline.com barra tienda. Desuadoras, amarretas, tazas, bolsas, michons y muchas cosas más. Si vos es un regalo original, regala la grada, regala español www.lagradaonline.com barra tienda. Parque Lagrada en Sagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella? ¿Un chuletón? ¿Unos caracoles? Desde la barceloneta hasta el tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor... mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Hey! Tornem a aquí per posar punt i final ja gairebé al nostre programa, però abans, com sempre, anem al senyor Termis, amb el seu temps afegit. somi Guillem Termis, ese hombre que ens tortura amb els seus botonets. No da ni una. Bueno, algunes vegades sí. Algunes vegades, hombre. Què, portes? Què portes? Què em portes aquí? Bueno, tots coneixem el nom de l'àrbitre. Dia de mera i he vingut a portar-vos cosetes... escolta, jo no coneixia. O sigui, M'acabo d'entrar ara. Dia de mera. Com? No, m'acabo d'entrar ara. No rec... Diu, tu, tu ets el coneixem, jo no el coneixem. No el conec. Ah, bueno, jo personalment tampoc. No, no, perquè no el ah, conec bueno. personalment, vull dir que, ah, bueno. que no sabia que arbitrava dia de mena. No? no pues ho he dit a les notícies sí. d'Albi. Bueno, pues m'alvidau, ja està, que soy major. Vinga, va, ah, seguim. madre. Bueno, uh, <laughs> per la gent que no ho sap, l'àrbitre principal serà Díaz de Mera i el bar estarà el nostre amic González González. I he trobat cosetes perquè el Levante no té gens bona ratxa històrica amb aquest àrbitre. Ha jugat un total, uh, ho tinc per aquí, de quatre partits, n'ha perdut un i n'ha empatat els altres. Empatut, eh, o sí, sigui, no han guanyat, no han guanyat mai d'aquests quatre. I Però l'Espanyol n'ha guanyat dos i n'ha perdut dos. 50-50. Bueno, 50 -50. bueno. Hasta allà... Quins partits van no guanyar i van perdre? A, uh, a veure si recordo això. si va tenir algun això tipus d'incidència. Això sí que no ho tinc apuntat, la veritat aquests... No ho tens. Ai, que mas. no se puede venir con el... Perquè si no és històric, perquè, perquè, és històric i, i la veritat és que aquí m'has pues enxampat. Doncs pues t'he enxampat. Vinga, va, amb els pixats al ventre. Número 1. A les 3, <laughs> a, a, 3 enganxades te'n vas al carrer. Vinga, ja portes una. Què més? Um, volia també parlar-vos del llevant perquè... Ara, ah, alto, alto, Mira, el Beach. el dia del Gra... Espanyol Granada. Ah, bueno, el 4 de novembre del va, 2021. Va anar bé. Va vist que l'únic moment quan no falla l'àudio és es que quan termis està en pantalla? fixa't, eh? l'àudio va perfecte quan... He... però és perquè no estàs tu allà avui o perquè està el David allà? Avui l'àudio ha anat perfecte tot el dia bueno, bé. Jo no he vist cap comentari eh, de que fallés l'àudio <laughs> Bueno, bueno Què més? Bueno, que jo sàpiga um, El Llevant és un equip, està trobant cosetes amb um el que normalment ataca en juego abierto. És un equip que no acostuma a fer moltes jugades, a, bueno, no acostuma a ser molt bo amb pilota parada, no acostuma a ser un jugador que ai, un, un equip que marca amb, amb, balons parats, amb faltes, amb corners, etc. He trobat que és el tercer equip que més faltes fa darrere del València, que com tots sabeu és l'equip que més marrullero que n'hi ha. Segon és l'Alaves i tercer és el Llevant. Curiosament, dos dels equips, dels tres que fan, més faltes estan en descens. Sí. La qual cosa també, en certa manera, és curiós, sí. Què més? I a l'Espanyol és el penúltim. No, no, això em consta. Sí, això em consta. No sé si te'n recordaves, però... Som no, i tant, no, i tant, i tant, i tant. Eh, però... Curiosament, sempre li estem demanant a l'Espanyol que perquè sigui més competitiu faci més faltes, i ara doncs, es demostra que no per fer més faltes és, ets més competitiu, sí. perquè dels tres primers, un sí, és el rei de la competició, que és el València, perquè un bon equip de, de bordelars, sí. però els altres, de la competició, no, de la competitivitat, millor dit, i els altres dos estan en descens Sí, curiós. Curiós. I com tots sabem, l'Espanyol ha rebut 40 gols aquesta, aquesta temporada de moment i el Llevant en porta 54. Però és curiós perquè si anem, una, si anem a, la, a la gràfica o a, o, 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 o a la llista dels equips que més xuts reben, a l'Espanyol estan 345 xuts i el Llevant amb 353. O sigui, xuten més que nosaltres. En, li xuten més. Li xuten ah, més. li xuten més. Li xuten més, però reben més gols que nosaltres. O sigui, el percentatge ells, és que ells, per, per xut que reben, o sigui, reben més gols que nosaltres. Això parla del seu porter o de la seva defensa? Parla, jo crec, que en general, del, seu sistema, del seu sistema defensiu, que és molt i molt fluixet, ho comentàvem ahir, i parlàvem que la seva defensa possiblement és el seu punt feble, perquè tenen una bona atac, bueno, creiem que tenen bons jugadors a la zona eh, molt bona d'ofensiva, i a la part defensiva són bastant nefastos. O sigui, ara mateix, si és el primer equip, en gols encaixats dins de l'àrea, uh -huh. que en porta un total de 45 de 54. Però és que el segon és l'Espanyol, que en porta 39 de 40 gols aquesta temporada dins de l'àrea. O sigui que per xuts de fora de l'àrea, l'Espanyol en aquest aspecte és bastant segur. Doncs Només porta Diego gol. López, Diego López deien que era un dels seus punt quan li xutaven des de fora. Eh? Doncs mira, bueno. portem 40 gols en contra i 39 són dins de l'àrea. O sigui, claro. aquí hi ha una cosa que és molt clara, i és que dins de l'àrea són molt permissius. Correcte. Tot i que tindria que ser per les característiques, sobretot de Cabrera, un dels nostres centrals, hauria de ser sí. el lloc on hauríem de ser més forts. Efectivament. Ok. I per últim, volia comentar-vos eh, les situacions en què el llevant genera un gol. Eh, us he comentat eh, sobretot el tema del juego abierto perquè és important parlar sobre això. Sobretot el 70% de les jugades del llevant són jugades que es creen des de zero sobretot eh, Morales és un jugador molt ràpid, eh, De Fruto és un jugador que té molta classe... i Molt verticals. I que, que són molt verticals, és un equip molt i molt vertical. Només eh, han marcat quatre gols de, de penal, hem de tenir en compte que nosaltres eh, hem marcat més. Llavors, eh, bueno, jo crec que serà un partit que, si a l'Espanyol està bé de cara a portaria, independentment que sigui fora de casa, hauríem de poder guanyar. O sigui, banco és i els hem de rematar. Aquest àrbitre, perdó, eh, estava buscant, també ens va xiular el Mallorca 1 Espanyol 0, que va fer fora Sergi Gómez. Ah, Vale. Vale. Vale, vale. Doncs aquesta temporada, les dues vegades sí. que ens ha arbitrat, ha estat, la primera va ser al eh, camp del Mallorca i la següent va ser en el partit contra el Granada, que vam guanyat 2 a 0 aquí a l'RC d'Estadi. Molt bé. Julio Penuranta diu, Termis mos està venguent que el dissabte jugarem com contra el Levant City ni Joan Camí ens exagerava tant. No, no, o si sigui, al final ha dit que el podem guanyar i que l'hem de guanyar. No? Termis? Home, jo crec que és, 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 el moment. Hem estat comentant que tenen la defensa més feble possiblement de tota la Lliga, N han encaixat 54 gols, la gran majoria dins de l'àrea és un equip que permet moltíssim Sí que des de dalt és un equip perillós, estem veient partits, a nosaltres ens, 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 van marcar tres, tres gols, sí que nosaltres els vam marcar quatre perquè veieu la feblesa defensiva que tenen, però a dalt tenen, tenen maquinària i, sí. i ho estan demostrant. Llavors, si a darrere aconseguim ser una miqueta sòlids, no estic parlant de ser el millor equip defensiu, però si Calero està bé perquè jugarà Calero 100%, Cabrera té el seu dia, i a dalt tenim un bon erredet enxufat, i els equips i els jugadors de la segona línia com Vilena tenen el seu dia, doncs és que hauríem de rematar-los, perquè estan ja al pou. Veurem no si és possible o eh, si els hi donem vida. Molt bé, alguna cosa més, eh, Guillem? No. Perfecte, doncs gràcies Guillem, i el que fem ara nosaltres és posar punt i final al nostre programa, com sempre amb el moment estrella, estrella d'am, la cervesa del Mediterrani. Som-hi. Estrella d'am patrocina el moment estrella del dia. Moment estrella del dia, estrella d'am. Quin és el momentet? Doncs avui donem als veterans de l'Espanyol per la seva participació en aquest torreig que ha organitzat el Manresa en benefici dels damnificats per la invasió d'Ucraïna. Per tant, des d'aquí brindem i, i obrim una estrella per ells, pels veterans de l'Espanyol, que una vegada més mostrarà la seva cara més solidària pels veterans de l'Espanyol, els del Manresa i per tota la solidaritat expressada contra les víctimes d'aquesta guerra a la qual, d'alguna doncs, manera, doncs, tots, tots ens està doncs, impactant. Evidentment, els que estan allà, d'una doncs, manera més directa i més cruel i més salvatge, però els que també veiem les imatges i també doncs, en patim les conseqüències que se'n deriven a nivell econòmic i de tot arreu, doncs, déu-n'hi-do eh, amb sí. la famosa guerra que, que no està ajudant gens. No. A veure si en trobem ja un final que estaria prou bé. Amics, el final que arriba és el del nostre programa. Demà, més i millor. Esperem. Vinga, fins demà. Adéu. Bona tarda, pericors.